Bueno, pues si us sembla bé, comencem. Avui, com ja sabeu, veurem les alternatives als contractes menors. Pel que fa a la dinàmica que seguirem, si us sembla bé, podem fer una mica com vam fer ahir. És a dir, si teniu algun dubte o alguna pregunta, us ho podeu fer en qualsevol moment per l'apartat de preguntes i respostes i abans de la pausa farem un torn de preguntes i després de la segona part que farà el Josep també hi haurà un altre torn de preguntes. I si quedés alguna cosa pendent, al final de la presentació teniu el correu de la bústia de la Junta Consultiva en a part de fer-nos qualsevol consulta en relació a la contractació menor i a les alternatives. Us podeu fer qualsevol consulta jurídica en matèria de contractació i també en relació a les eines de licitació electrònica que gestionem des de la Secretaria Tècnica de la Junta. També dir-vos que tindreu disponibles les presentacions i els vídeos a la pàgina web de l'escola i també al portal web de contractació i que vos facilitarem un document en les principals preguntes que heu anat fent aquests dos dies. Per tant, avui veurem les alternatives a la contractació menor, però abans farem una prèvia on t'explicarem el deure de planificació i programació de la contractació. Ahir la Gemma vos explicava en què consistien els contractes menors, quina era la finalitat de la contractació menor, és a dir, són una figura que és per a satisfer de manera ràpida necessitats a partir d'un procediment àgil i senzill a causa de l'escassa quantia d'aquests contractes. Però, com també us va dir, la contractació menor suposa una excepció als principis de publicitat i concurrència perquè se permet l'adjudicació directa dels contractes. Per tant, com va dir la Gemma també, la contractació menor només s'ha d'utilitzar per a cobrir necessitats puntuals i esporàdiques, perquè d'alguna manera no es poden programar, concretes i perfectament definides i de curta durada, perquè així ho diu la llei, que no poden tindre una durada superior a un any ni ser objecte de pròrroga i que no tinguin caràcter recurrent, és a dir, necessitats que no siguin repetitives. Per tant, quan hi hagi alguna necessitat, els contractes menors haurien de ser l'últim recurs, perquè, com ja he dit, suposa una excepció als principis de publicitat i concurrència. I sempre que sigui possible, s'ha de ser substituït per altres procediments en hi hagi concurrència. És a dir, s'ha de reduir, sempre que sigui possible, la contractació directa a situacions que siguin extraordinàries. Per tant, què cal fer? Doncs cal planificar i programar una estratègia contractual de manera que el contracte menor tingui una utilització residual, que quedi reduït a prestacions que siguin puntuals. Per a planificar la contractació, la planificació de la contractació està regulada a l'article 28 de la Llei de Contractes, que estableix que les entitats del sector públic han de programar l'activitat de contractació pública que vulguin dur en un exercici pressupostari o en períodes plurianuals. I què han de fer? Han de donar a conèixer el seu pla de contractació anticipadament mitjançant un anunci d'informació prèvia que almenys reculli que els contractes subjectes a regulació harmonitzada. Per tant, què fa aquest article? Aquest article estableix la doble obligació de programar i de donar publicitat a la programació. Aquí teniu dues referències, una d'un informe de la Junta Consultiva de l'Estat i una altra d'una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals que parlen de l'obligació de planificar i programar la contractació pública. Però a banda d'aquests dos pronunciaments, també el Tribunal de Cuentas i la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència han fet referència a aquesta necessitat de planificar la contractació pública. Després, el Josep vos explicarà com fer la publicació d'aquesta planificació a la plataforma. A més, dir-vos que aquesta obligació de publicar la informació sobre els contractes també està establerta, com ja sabeu, a la Llei de Transparència Catalana, la Llei 19/2014. Però aquesta llei, l'any passat, com també ja sabeu, va ser desenvolupada parcialment pel Decret 8/2021. Este decret estableix que els òrgans de contractació han de publicar la relació dels contractes que vulguin licitar el següent any
a través del perfil del contractant, que com ja sabeu s'allotja a la plataforma de serveis de contractació pública. I que diu, matisa que la publicació d'esta contractació s'ha de fer anualment, preferentment dins del darrer trimestre. Una vegada vista aquesta obligació de programa, recordar-vos que en l'àmbit de la Generalitat, per a fer la publicació d'esta programació, la Direcció General de Contractació Pública va fer una plantilla, que és com un document Excel, que es facilita i es posa a disposició de tots els departaments per a que d'alguna manera tots els departaments de la Generalitat la publiquen igual. Aquí vos he deixat l'enllaç al portal web de contractació pública on podeu consultar de manera agregada totes les previsions de contractació anual, sense tindre en compte la contractació menor, que duran a terme doncs, els òrgans de contractació de l'administració de la Generalitat. Però aquestes dades se van actualitzant, és a dir, tenen caràcter provisional i en funció de la informació que vagin comunicant els òrgans de contractació doncs, van canviant. Però a banda de trobar les previsions de contractació aquí en aquest enllaç, també cada òrgan ho té publicat al seu perfil del contractant residenciat a la plataforma. Però en tot cas, la idea que aquí ha de quedar clara és que en la publicació de la programació al perfil ja es dona compliment a la llei de contractes. Feta aquesta prèvia, a continuació ja entrarem a analitzar quines són les alternatives a la contractació menor. Però recordar-vos que no es pot fraccionar l'objecte del contracte per evitar estar per sobre dels llindars aplicables als contractes menors. Per tant, l'alternativa general per evitar el fraccionament seria la divisió en lots de l'objecte del contracte. De manera que, a puesto de fer diversos contractes menors, s'hauria de fer una única licitació dividida en lots. Però a banda d'aquesta regla general, hi ha altres alternatives a la contractació menor que avui veurem, que són el procediment obert simplificat i el procediment obert simplificat abreujat, els sistemes de racionalització, la contractació conjunta i els subministraments i serveis per preus unitaris. Per tant, començarem per la divisió en lots, que és la regla o l'alternativa general i, com ja sabeu, la llei de contractes, a l'article 99, diu que sempre que sigui possible i que la naturalesa o l'objecte del contracte ho permeti, s'ha de preveure la realització independent de cadascuna de les parts mitjançant la divisió en lots i que si l'òrgan de contractació decideix no dividir en lots, ho ha de justificar degudament a l'expedient i als plecs. Per tant, la regla general és la divisió en lots, de manera que a puesto de fer diversos contractes menors en prestacions relacionades, se pot fer un únic contracte dividit en lots. Així, per exemple, si s'hagués de fer una construcció com a contracte menor, doncs se podria fer un contracte i que cada construcció fos un lot. O un altre exemple molt clar seria un servei de neteja de diversos edificis, com este que teniu aquí a la pantalla, que en lloc de fer un contracte, ja sigui menor o no, per a cada centre, s'ha licitat un únic contracte en un lot per a cada centre. O un altre exemple típic seria el servei de vigilància de diversos edificis, que en lloc de fer un contracte per a cada edifici, el que es conforme a la normativa de contractació pública és fer un contracte i que cada edifici sigui un lot. Per tant, ara vista la regla general, ja entrem a analitzar les altres alternatives que trobem a la llei. Primer, com ja he dit, tenim el procediment obert simplificat ordinari, que va ser, com ja sabeu, una de les novetats que es va introduir mitjançant la llei de contractes del 2017. Este procediment, com ara veurem, s'utilitza fins a un llindar determinat, és un procediment molt àgil i també, com després explicarem, els seus tràmits se simplifiquen al màxim perquè es permet que es pugui adjudicar en un termini ràpid d'un mes. Per a poder utilitzar aquest procediment, s'ha de ser d'un contracte d'obres, subministraments i serveis. No es pot utilitzar en els casos de concessions. I per a poder-lo utilitzar s'han de complir dues condicions, que són com dos requisits acumulatius, per tant s'han de complir els dos. D'una banda,
En relació al valor estimat, en el cas de les obres ha de ser igual o inferior a 2 milions d'euros. I en el cas de subministraments i serveis, el valor estimat ha de ser inferior al previst per als contractes subjectes a regulació harmonitzada adjudicats per l'Administració General de l'Estat, és a dir, inferior a 140.000 euros. Per tant, tindre en compte que en el cas dels subministraments i serveis se van actualitzar els llindars dels contractes subjectes a regulació harmonitzada. Per tant, en el cas de subministraments i serveis, el llindar ha passat de 139.000 euros a 140.000 euros. I el segon requisit seria que els criteris d'adjudicació que hi hagi al plec no n'hi hagi cap de judici de valor, o si n'hi ha, que no sigui superior al 25% del total, excepte en el cas dels contractes que tinguin per objecte prestacions de caràcter intel·lectual. Quan els criteris són més a judici de valor, no poden ser superiors al 45% del total. En els contractes que es financien en els fons procedents del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, els llindars econòmics s'eleven i han de ser, se pot aplicar el procediment obert simplificat abreujat quan el valor estimat sigui inferior al llindar que s'estableix pels contractes subjectes a regulació harmonitzada, és a dir, inferior a 382.000 euros en local de les obres i inferior a 215.000 euros en local dels subministraments i serveis. Estos imports també tingueu en compte que han canviat en l'actualització dels llindars dels contractes subjectes a regulació harmonitzada, perquè abans les obres eren 5.350.000 euros i ara són 5.382.000 euros, i en local del subministrament i serveis abans eren 214.000 euros i ara són 215.000 euros. I el segon requisit que hem comentat, que és que no hi hagués cap criteri de judici de valor, o si n'hi ha, que no sigui superior al 25% del total, aquest requisit és igual pels contractes que es financin en els fons procedents del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. També, en relació amb el tema de l'obert simplificat, comentar-vos que un dels requisits que s'estableix a l'article 59 és que totes les empreses que es presenten a les licitacions que s'efectuen a través del procediment obert simplificat estiguin inscrites al RELI o al ROLECE a la data final de presentació d'ofertes. Sobre aquesta qüestió, dir-vos que la Llei de Pressupostos General de l'Estat per a l'any 2022 va modificar aquesta previsió per admetre també la sol·licitud d'inscripció al RELI o al ROLECE, sempre que la sol·licitud sigui de data anterior a la data final del termini de presentació d'ofertes. Per tant, a un procediment obert simplificat, no només s'han d'admetre les empreses que estiguin inscrites al RELI, sinó també en aquelles que hagin presentat la sol·licitud d'inscripció al RELI o al ROLECE. Aquí teniu la notícia del butlletí de la Junta Consultiva, vam donar notícia de la Llei de Pressupostos General de l'Estat, i per si voleu consultar-la. Aquí també us he deixat l'enllaç a la darrera versió de les guies per a la redacció de plecs que elaborem des de la Secretaria Tècnica de la Junta, que entre altres teniu la dels contractes de serveis que es financien que s'adjudiquen per procediment obert simplificat. I també al portal web de contractació teniu disponibles les guies que es financien en els fons procedents del Next Generation. Dins del procediment obert simplificat ordinari, se regula el procediment obert simplificat, que és una tramitació que al preàmbul de la llei se denomina especialment sumària. I en aquest procediment encara se redueixen més els tràmits perquè se pretén que sigui més ràpid, més àgil i més senzill que el procediment obert simplificat. Al preàmbul de la llei de contractes, se regula aquest procediment obert simplificat en la reducció de la contractació directa a situacions extraordinàries.
perquè diu que és com un procediment adequat i idoni perquè permet donar satisfacció a necessitats puntuals o repetitives que normalment se farien mitjançant un contracte menor i permet fer mitjançant aquest procediment que té publicitat i concurrència. Quins requisits s'han de complir per a poder utilitzar el procediment obert simplificat abreujat? Com en el cas de l'obert simplificat ordinari, han de ser obres, serveis o subministraments. Tampoc se pot utilitzar en concessions. I pel que fa al valor estimat, aquí, en el cas de les obres, ha de ser inferior a 80.000 euros i en el cas dels subministraments i serveis ha de ser inferior a 60.000 euros. I aquí no es pot aplicar en els contractes que tinguin per objecte prestacions de caràcter intel·lectual. I tots els criteris d'adjudicació que aquí s'establisquen han de ser automàtics, és a dir, aquí no poden hi haure criteris de judici de valor. En el cas dels contractes que es financien en el fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, com passava l'obert simplificat ordinari, també s'han incrementat els llindars. I aquí es pot aplicar en el cas dels contractes d'obres que tinguin un valor estimat inferior a 200.000 euros i en el cas de subministraments i serveis que tinguin un valor estimat inferior a 100.000 euros. I el segon requisit, és a dir, que no s'apliqui a contractes que tinguin per objecte prestacions de caràcter intel·lectual i que tots els criteris d'adjudicació siguin automàtics, aquest requisit pels contractes que es financin en els fons procedents del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència se manté. Aquí vos he deixat un llindar, un quadre resum dels llindars que s'apliquen als procediments oberts simplificats. Ara resultarien d'aplicació els llindars, com si diguéssim, que tenim a la segona fila i a la tercera. Els de la primera fila són els de quan se va aprovar la llei de contractes i ara ja no resulten d'aplicació perquè alguns van canviant la llei de pressupostos general de l'Estat per a l'any 2021. Aquí teniu un quadre comparatiu de les especialitats del procediment obert simplificat ordinari i del procediment obert simplificat abreujat, però destacarem les més importants del simplificat abreujat, ja que es considera que és la millor alternativa als contractes menors. Com ja he dit, és aplicable fins a uns llindars determinats i com aquí veu, els terminis de presentació d'ofertes se redueixen bastant perquè en el cas de l'abreujat són 10 dies hàbils o si són compres corrents són 5 dies hàbils. Després s'eximeix als licitadors de l'acreditació de la solvència econòmica i tècnica, és a dir, no vol dir que no hagin d'acreditar solvència, sinó que el que s'eximeix és que l'acrediten. I també, a diferència del obert simplificat ordinari, no s'exigeix, com va assenyalar la Junta Consultiva de Catalunya a l'informe 12/2019, que les empreses estiguin inscrites al registre oficial, al RELI o al ROLECE. És a dir, no resulta exigible la inscripció al procediment obert simplificat abreujat. La mesa és potestativa i la formalització del contracte aquí se pot fer mitjançant la signatura d'acceptació pel contractista de la resolució d'adjudicació. Aquí a la plataforma, com després vos explicarà el Josep, se permet que el procediment finalitzi en l'adjudicació. Perquè, com ja dic, la formalització se pot fer mitjançant la signatura d'acceptació pel contractista de la resolució d'adjudicació. I, finalment, no es pot exigir ni garantia provisional ni garantia definitiva. Aquí també teniu un altre quadre resum dels dos procediments i recordar que l'obert simplificat abreujat l'oferta se presenta en un únic sobre o arxiu electrònic i, com ja he dit, tots els criteris d'adjudicació han de ser mitjançant fórmules. És a dir, els criteris d'adjudicació han de ser 100% automàtics. No es poden incloure
criteris d'adjudicació que estiguen sotmesos a un judici de valor. I també recordar que la llei estableix que s'ha de garantir mitjançant un dispositiu electrònic que les proposicions no s'obren fins que hagi finalitzat el termini per a presentar-les. De manera que per a obrir-les no s'ha de celebrar cap acte públic d'obertura. A la plataforma, com després vos explicarà el Josep, ja es van fer les adaptacions corresponents per a complir en aquesta previsió. I també vos explicarà com s'ha de tramitar aquests procediments o ver simplificats abreujats a la plataforma. A més del procediment obert simplificat i del ordinari del procediment obert simplificat abreujat, a Catalunya teníem el procediment aplicant mesures de gestió eficient, que estava regulat al decret 3/2016. Però la previsió d'aquest article del decret llei 3/2016 va ser derogada per la llei d'acompanyament als pressupostos de la Generalitat. O sigui, la llei d'acompanyament als pressupostos va derogar dos articles del decret llei 3/2016, un dels quals és el que regulava el procediment aplicant mesures de gestió eficient. Per tant, aquest procediment ja no es pot aplicar i així, com a procediments més àgils, tenim el procediment obert simplificat i el procediment obert simplificat abreujat. Una altra de les alternatives a la contractació menor serien els sistemes per a la racionalització de la contractació. Per a què s'utilitzen? D'una banda, per a ordenar l'adjudicació dels contractes, però tindre en compte que no són procediments d'adjudicació, i d'altra banda, per a obtenir economies d'escala i millorar i professionalitzar la gestió de la contractació. Aquests sistemes de racionalització se poden classificar en tres modalitats. D'una banda, els acords marc, en segon lloc, els sistemes dinàmics d'adquisició i, en tercer lloc, les centrals de contractació. Aquí aclarir que si bé el sistema de racionalització són les centrals de contractació, l'alternativa a la contractació menor és la compra centralitzada. Començarem pel primer dels sistemes de racionalització, que serien els acords marc. Què és un acord marc? Un acord marc és un acord entre un o diversos òrgans de contractació i una o diverses empreses per a fixar les condicions a què s'hauran d'ajustar els contractes que es pretenguen adjudicar durant un període determinat. Per tant, aquí els òrgans de contractació liciten per a seleccionar quina o diverses empreses s'integraran en l'acord marc, i llavors, dins de l'acord marc, s'aniran adjudicant contractes. I els contractes que es faiguen dins de l'acord marc s'anomenen contractes basats en l'acord marc. A més, a l'acord marc, se fixaran les condicions que hauran de regir per a determinar quina empresa, a part de l'acord marc, serà adjudicatària dels contractes basats. L'acord marc ha de tindre una durada que no pot excedir dels 4 anys, és a dir, 4 anys màxim, excepte en casos excepcionals que estiguen justificats que la durada podria excedir. Una altra cosa és la durada dels contractes basats. La durada dels contractes basats és independent de la durada de l'acord marc i regeix pel que estableix l'article 29 de la llei de contractes, que és el que regula la durada dels contractes i diu que en el cas dels subministraments i serveis tenen una durada màxima de 5 anys i en el cas de les obres no conté cap previsió. I no només s'ha de regir pel que diu l'article 29 de la llei de contracte, sinó també pel que s'estableixen els plecs de l'acord marc. A més, tindre en compte que només se poden adjudicar contractes basats en un acord marc durant la vigència de l'acord marc. Com després veurem, els contractes basats se poden adjudicar en nova licitació o sense nova licitació. Llavors, quina data s'ha de tindre en compte
per a veure si els contractes basats en un acord marc s'han adjudicat durant la vigència de l'acord marc. En el cas de que s'hagi de fer una nova licitació, la data que es tindrà en compte per a veure si el contracte basat s'ha adjudicat dins de la vigència de l'acord marc és la data d'enviament als adjudicataris de l'acord marc de les invitacions per participar a la licitació. En canvi, en el cas de que no s'hagi de fer una nova licitació, la data tindrà en compte per veure si el basat s'ha fet dins de la vigència de l'acord marc és la data d'adjudicació del contracte basat. Per tant, tenim la possibilitat que la durada d'un contracte basat excedisca de la durada de l'acord marc. És a dir, una vegada adjudicat un contracte basat, el contracte basat pot seguir vigent encara que la vigència de l'acord marc hagi finalitzat. A més, com ja hem comentat, una cosa és la subscripció de l'acord marc i l'altra cosa és l'adjudicació dels contractes basats que es fan dins de l'acord marc. Començant per la subscripció de l'acord marc, recordar que s'han de seguir les normes aplicables a la preparació i adjudicació dels contractes de les administracions públiques. És a dir, com a regla general, un acord marc s'adjudicarà mitjançant un procediment obert o restringit en diversos criteris d'adjudicació. Pel que fa a l'adjudicació dels contractes basats, recordar en primer lloc que per a que cada contracte que s'hagi d'adjudicar basat s'ha d'invitar a la licitació a totes les empreses que siguin part de l'acord marc, excepte en el cas dels contractes no subjectes a regulació harmonitzada, que l'òrgan, si ho justifica l'expedient, pot decidir no invitar la licitació a totes les empreses, però sempre que com a mínim hagi sol·licitat 3 ofertes. I només se poden subscriure contractes basats entre les empreses i els òrgans de contractació originàriament part de l'acord marc i, com hem dit, durant la vigència de l'acord marc. Això, com veurem després, és una diferència respecte als sistemes dinàmics d'adquisició, perquè els sistemes dinàmics d'adquisició estan oberts durant tota la seva vigència i les empreses se poden anar incorporant mentre el sistema dinàmic d'adquisició estigui obert. Però això ho veurem després. Llavors, pel que fa a l'adjudicació dels contractes basats, tindre en compte de que si l'acord marc s'ha conclòs en una única empresa, els contractes basats que s'adjudiquen s'ha de fer d'acord amb els termes que s'hagin previst a l'acord marc. Llavors, és a dir, van fent encàrrecs en aquella empresa, que seria com si fos un menor si sempre li anessis demanant a la mateixa empresa. Però la diferència aquí és que aquí s'estarien complint tots els principis de la contractació pública. En canvi, quan l'acord marc s'hagi fet en diverses empreses, cal distingir si l'acord marc estableix tots els termes o no s'han establert tots els termes. En el cas de que s'hagin establert tots els termes, l'adjudicació dels contractes basats se pot fer en nova licitació o sense nova licitació. També ha existit la possibilitat de que un acord marc prevegui que els basats se faiguen en les dues modalitats, és a dir, que hi ha alguns basats que es puguen fer en nova licitació i altres basats que es puguen fer sense nova licitació. Si se vol utilitzar l'opció d'utilitzar els dos sistemes, això d'estar previst als plecs que regulen l'acord marc. I llavors els plecs diran quan s'ha d'acudir a nova licitació i quan se pot fer sense nova licitació. Després veurem un exemple que estableix els dos supòsits. Llavors, per a poder adjudicar un contracte basat sense nova licitació, és necessari que el plec de l'acord marc estableix que totes les condicions per a determinar quina empresa part de l'acord marc se li adjudicarà el basat. És a dir, s'han d'haver establert totes les condicions per a
per a dir quina empresa, part de l'acord part, podrà ser adjudicatària del contracte basat. Llavors, en el cas de que no s'establisquen tots els termes, és necessari sí o sí fer una nova licitació. I s'ha de convidar a totes les empreses part de l'acord marc. Per tant, aquí, per a fer els basats, hi ha una segona licitació en els adjudicataris de l'acord marc, on s'especifiquen els termes i condicions concretes que s'hauran de tindre en compte per adjudicar els contractes basats. Llavors, quan per a l'adjudicació d'un contracte basat s'hagi de fer una nova licitació, tant si l'acord marc establís tots els termes com si no, la nova licitació s'ha de basar en els mateixos termes aplicats per a l'adjudicació de l'acord marc i precisar-los si és necessari, però també es podria fer en altres termes. Però si es fa en altres termes, això s'ha de preveure als plecs de l'acord marc. I llavors s'ha de concretar en caràcter previ com s'adjudicarien els contractes basats. En cas que s'hagi de fer una nova licitació, caldrà, com ja he dit abans, demanar oferta a totes les empreses part de l'acord marc o, com a mínim, a tres en el cas de contractes no subjectes a regulació harmonitzada. Per entendre una mica millor tot el que s'acaba d'explicar, veurem alguns exemples d'acord marc. El primer que hem triat és aquest acord marc que va fer l'Hospital Clínic per al subministrament de material específic per a l'hemodiàlisi. I aquí, com veieu, és un acord marc que només se va fer en una única empresa. Atès que es va fer en única empresa, com ja hem dit abans, s'ha de fer d'acord en l'adjudicació dels contractes basats, s'ha de fer d'acord en els termes previstos a l'acord marc. I aquí els basats s'adjudiquen tal com s'estableix al plec de l'acord marc i s'adjudiquen, per tant, a l'empresa adjudicatària de l'acord marc perquè és una única empresa i aquí s'ha fet doncs, sense una licitació posterior. També un altre exemple d'acord marc és este que va fer el Consorci LocalRed, que és per al subministrament de plataforma d'aplicacions ofimàtiques corporatives, és a dir, per a aplicacions de presentacions, correu, Word, coses així. Aquí l'acord marc se subscrivia per plataformes i llavors les empreses podien presentar-se a una o a diverses plataformes. I com s'adjudicaven aquí els contractes basats? Clar, s'adjudicaven en funció de si l'acord marc s'havia subscrit en una única plataforma o s'havia conclòs en diverses plataformes. Si s'havia conclòs en una única plataforma, atès que les empreses se podien presentar a una o diverses, si era una única plataforma i s'havia subscrit en una única empresa, aquí l'adjudicació dels contractes basats se feia en licitació o sense. I si era en diverses empreses, també l'adjudicació dels basats se podia fer en licitació o sense. Llavors, si es feia sense licitació, estem aquí, l'adjudicació dels basats s'havia de fer a l'empresa que hagi presentat millor oferta d'acord amb el que diuen els plecs, que aquí era d'acord amb els criteris d'adjudicació que s'hagin previst per a l'acord marc. I si es feia en nova licitació, també en els mateixos termes que se seguien per a l'adjudicació de l'acord marc. Que en aquest cas s'havia establert com a únic criteri d'adjudicació el preu, per tant, si es feia nova licitació, l'adjudicació del basat se feia a l'empresa que hagi ofert millor preu. Un altre exemple d'acord marc seria aquest acord marc que va fer la Comissió Central de Subministrament de material necessari per fer front a la Covid. Com ja sabeu molt, la Comissió Central de Subministraments és un òrgan que licita acords marc i contractacions centralitzades que van adreçades
al Departament de l'Administració de la Generalitat i al seu sector públic. Aquí, o sigui, la Comissió Central va realitzar aquest acord marc i llavors són el Departament de la Generalitat i les entitats adherides a l'acord marc les que s'encarreguen de realitzar els contractes basats. Llavors, aquest acord marc era per a determinar els subministraments, per exemple, mascaretes, guants, gel, que podien contractar els departaments i entitats adherides a l'acord marc. Llavors, la Comissió Central seleccionava les empreses que podien realitzar les activitats objecte de l'acord marc i fixava les condicions que havien de seguir els departaments i entitats adherides per a adjudicar els contractes basats. Llavors, com veieu aquí, aquest acord marc d'alguna manera permet ordenar les compres que havien de realitzar els diferents departaments de la Generalitat en un únic acord marc i llavors això també ho permet fer d'alguna manera ràpid i àgil. Això seria una molt bona alternativa perquè cada vegada que hi hagi una necessitat, en lloc de que cada, per exemple, departament faci un contracte que podria ser menor, doncs aquí ho pot cobrir aquesta necessitat sense haver de fer un contracte menor, sinó que farà un contracte basat en aquest acord marc. Aquí estem davant d'un acord marc que és en diverses empreses i que s'estableixen tots els termes. Com ja havíem dit, en el cas que s'hagin establert tots els termes, els contractes basats se podien adjudicar en nova licitació o sense nova licitació. Aquí hi ha dels dos tipus, en funció de l'encàrrec. És a dir, poden fer encàrrecs directes sense nova licitació o en els casos que, per exemple, s'hagi de tindre en compte el lloc d'entrega o alguna altra condició, se pot fer sense se pot fer en una nova licitació. Per tant, si això cada departament ho contractés, com ja he dit, moltes entitats farien menors. Fent aquest acord marc, se substitueixen molts menors que farien moltes entitats i es fa a través, en aquest cas, d'una entitat que actua com a central de compres. Per tant, el millor de recórrer a un sistema de racionalització com podria ser un acord marc és que aquí, en aquest cas, està simplificant la faena als òrgans de contractació perquè els departaments poden fer la contractació basada directament. I llavors això no suposa que hagin de tindre més feina, sinó que fan la contractació basada i ho fan d'una manera ràpida i àgil. El segon sistema de racionalització de la contractació serien els sistemes dinàmics d'adquisició. Els sistemes dinàmics d'adquisició són un procés totalment electrònic per a l'adquisició de compres d'ús corrent i que està obert durant tot el període de vigència a qualsevol empresa interessada que complisca els criteris de selecció. Per tant, és com una llista d'empreses o de proveïdors a les que jo puc acudir ràpidament en els casos que necessiti alguna cosa i puc cobrir en un termini breu i mitjançant un procediment àgil totes les meues necessitats. Com veieu aquí, va destinat a compres d'ús corrent, és a dir, què puc contractar? Puc contractar obres, subministraments i serveis. I com ja he dit, és possible la incorporació d'empreses al sistema dinàmic d'adquisició durant tot el període de vigència. Això, com també ja hem comentat abans, és una diferència respecte als acords marc, que com ja hem dit, estan restringits a les empreses que inicialment van participar a l'acord marc. La llei, a diferència dels sistemes dels acords marc, perdó, no fixa un termini mínim o màxim de durada, com sí que fan els acords marc, que com ja hem dit, era una durada màxima de 4 anys. En canvi, en els sistemes dinàmics d'adquisició, la llei únicament estableix que la durada ha d'estar limitada i determinada als plecs. Com s'han de fer els sistemes dinàmics d'adquisició? La llei diu que, si vol, se poden articular en categories definides objectivament de productes, obres o serveis.
i posa com a exemples de criteris objectius que es podien tindre en compte per a definir aquestes categories. I diu que un, per exemple, podria ser el volum màxim admissible de contractes previst, o un altre criteri podria ser la zona geogràfica específica d'execució. Per tant, com veieu, o sigui, en un acord marc no fa falta definir tant l'objecte en un sistema dinàmic no fa falta definir tant l'objecte com en un acord marc, perquè normalment a l'acord marc congeles com l'objecte i aquí el que fas és que articules categories, és a dir, no dius l'obra, el servei o subministrament, l'objecte del contracte, sinó que defineixes la categoria. Llavors, què fas? Defineixes un volum econòmic màxim del contracte, la quantitat estimada màxima, fas un sistema dinàmic per aquest import global i llavors pots fixar, si vols, categories i subcategories de productes. Com s'ha de fer un sistema dinàmic? Igual que amb els acords marc, una cosa és la subscripció de l'acord marc i l'altra l'adjudicació dels contractes basats que es fan dins de l'acord marc, i els sistemes dinàmics passa el mateix. Primer, se fa el sistema dinàmic, simplement el sistema dinàmic, i una vegada tenim el sistema dinàmic, dins del sistema dinàmic s'adjudiquen els contractes específics. Com s'ha d'implementar un sistema dinàmic? Pues per implementar un sistema dinàmic, normalment s'han de seguir les normes del procediment restringit. Per si algú no sabeu o no coneixeu el procediment restringit, aquí al final de la presentació us he deixat un annex, un esquema del procediment restringit. Per tant, el sistema dinàmic, què fem? Fixem els requisits de solvència, per exemple, l'experiència en treballs similars i també la solvència tècnica, com seria l'experiència que us acabo de dir, i l'econòmica. I llavors, qui complix els requisits ja pot estar dins del sistema dinàmic. És a dir, per a presentar-se al sistema dinàmic no ha de presentar una oferta, sinó que únicament ha de complir requisits de participació que s'establisquen als plecs del sistema dinàmic. Llavors, s'estableixen les normes de participació i qui les complix se pot presentar al sistema dinàmic. Llavors, els òrgans de contractació ho avaluen i les empreses que complisquen aquests criteris ja estan dins del sistema dinàmic. Llavors, una vegada les empreses estan dins del sistema dinàmic, cada vegada que l'òrgan de contractació té una necessitat, pot anar fent els contractes específics dins del sistema dinàmic. Aquí, dir-vos, com ja he dit abans, que qualsevol empresa que estigui interessada pot, sempre que el sistema dinàmic estigui obert, pot sol·licitar incorporar-se. Per tant, hi ha empreses que estiran des del principi i altres empreses que s'afegiran posteriorment. I llavors, la idea, o sigui, aquí la idea és que les empreses se poden incorporar més enllà de la implementació del sistema dinàmic. Per a participar és gratuït, o sigui, no fa falta que les empreses paguen res per estar dins del sistema dinàmic. Llavors, una vegada tenim a les empreses dins del sistema dinàmic, cada vegada que hi hagi una necessitat, els òrgans de contractació aniran adjudicant contractes específics. Llavors, com s'ha de fer l'adjudicació dels contractes específics? Doncs cada vegada que hi hagi una necessitat, l'òrgan de contractació haurà de fer una nova licitació. Això també és una diferència respecte als acords marc, perquè, com ja hem dit, no sempre és obligatori realitzar una nova licitació. Si tots els termes estan fixats, no fa falta fer una nova licitació. Per tant, a aquesta segona part, se van fent compres invitant a les empreses a participar a la nova licitació. Aquí s'ha d'invitar? S'ha d'invitar a totes les empreses que han estat prèviament admeses al sistema dinàmic a presentar una oferta. I en el cas de que el sistema dinàmic s'hagi fet en categories, s'ha d'invitar a les empreses segons la categoria a la que pertanyin. Llavors,
què passa en aquests contractes específics? Els contractes específics se concreta l'objecte i s'invita a totes les empreses que estan dins. Si els ho dona un termini per presentar ofertes, i llavors s'analitzen els criteris d'adjudicació, si hi ha ofertes anormals, i una vegada s'analitza tot això, s'adjudica el contracte específic. Què més? Dir-vos que els sistemes dinàmics d'adquisició estan molt bé per a gestionar contractes de petita quantia que puguen ser repetitius i previsibles, de manera que es pot agilitzar bastant la compra sense haver de fer menors. És a dir, és una manera d'evitar fer menors per a compres menudes que es puguen anar repetint freqüentment. I d'aquesta manera també s'evita el fraccionament dels contractes. Per tant, els sistemes dinàmics tenen múltiples avantatges. O sigui, d'una banda, se pot aconseguir un estalvi, és a dir, se pot aconseguir un millor preu si s'aprofiten les economies d'escala. També un altre avantatge pot ser que hi ha més concurrència, perquè, com hem dit, sempre està obert. L'adjudicació també, a diferència dels menors, és més transparent i pública. Hi ha igualtat de tracte, perquè com l'adjudicació dels contractes específics se realitza mitjançant la valoració dels criteris d'adjudicació que s'hagin establert al plec del sistema dinàmic. I també se redueixen les càrregues administratives. Però, en definitiva, aquí el que ha de quedar clar és que el sistema dinàmic, hi ha dues fases, d'una banda la implementació del sistema dinàmic i d'altra banda l'adjudicació dels contractes específics. També ha de quedar clar que sempre està obert durant tot el període de vigència, que a diferència de l'acord marc no cal presentar una oferta inicial i sempre està obert. Ara veurem alguns exemples de sistemes dinàmics d'adquisició. Aquí teniu un exemple que va fer el Consorci de Salut i Atenció Social de Catalunya per al subministrament d'EPIs. Aquí se va considerar que el sistema dinàmic era el procediment com més idoni, perquè en la situació de la crisi sanitària permetia tramitar contractes de curta durada i permetia fer d'alguna manera ràpida i que sempre estigués obert a l'entrada de noves empreses. Llavors, com veieu aquí, se van seguir les normes del procediment restringit per a implementar el sistema dinàmic, que, com ja he dit, són les normes que s'han de seguir. Aquí, este sistema dinàmic no es va dividir en categories, però el que sí que es fa és que a l'annex del plec de tècniques s'estableixen exemples dels productes que es podrien licitar en els diferents contractes específics que es realitzen dins del sistema dinàmic d'adquisició. De la mateixa manera que en el cas que acabem de veure del sistema dinàmic que va fer el Consorci de Salut i Atenció Social de Catalunya, el sistema d'emergències mèdiques també va fer un sistema dinàmic d'adquisició per als subministraments d'EPIs i ho va tramitar pel procediment restringit. A diferència del cas del Consorci d'Atenció Social i Salut de Catalunya, aquí el sistema d'emergències mèdiques sí que va articular el sistema dinàmic en categories de productes, com per exemple mascaretes, guants, bates, i les empreses llavors què poden fer? Podien sol·licitar la participació a totes o només a una de les categories o a les que volguessin, sempre que compliguessin els criteris de selecció que s'establia per a cadascuna de les categories. Llavors, com a l'adjudicació dels contractes específics, atès que el sistema dinàmic se va dividir en categories, s'ha d'invitar a les empreses segons la categoria a la que pertanyin. Un altre exemple de sistema dinàmic d'adquisició és este que va fer Sumar, que és una entitat pública formada per diferents administracions públiques d'àmbit local i comarcal, i aquí
té per objecte seleccionar les empreses que podran participar en les licitacions per a l'adjudicació de contractes de derivats per a la contractació de productes congelats, begudes, pastes i conserves. I això va dirigit pues, a residències de gent gran que gestiona Sumar i així com a altres centres. Aquí, com podeu veure, aquest sistema dinàmic s'ha dividit en categories en funció del tipus de productes d'alimentació, és a dir, una categoria per a congelats, una altra categoria per a begudes i una altra categoria per a pastes i conserves. I a la vegada, aquestes categories s'han dividit en subcategories tenint en compte la zona geogràfica. També aquí teniu un sistema dinàmic que és d'àmbit estatal, que es va fer per al desenvolupament de l'administració electrònica. I aquí pues, consistia en treball de consultoria, de planificació, manteniment d'aplicacions, però se va decidir que no s'articulava ni en lots ni categories. També un altre exemple de sistema dinàmic seria este que va fer la Universitat d'Almeria per al subministrament de material informàtic. També se podria fer un sistema dinàmic, si es volgués, per al subministrament de material d'oficina. Aquí, també torno a repetir, el procediment que s'ha seguit és el procediment restringit i aquí a l'annex del plec de tècniques s'assenyala que el sistema s'ha dividit en dues categories. Una, que va més destinada potser a la compra de hardware, ordinadors, portàtils, tablets, i una altra que va més destinada a la compra de software. També aquí teniu un altre sistema dinàmic, que s'ha fet en l'àmbit de la Generalitat Valenciana, que és per a l'adquisició de dispositius, llicències, de software i altres coses, és per al desenvolupament d'aules digitals. I com veieu aquí a la part dreta, el sistema dinàmic s'ha articulat en categories, però a la vegada s'han fet lots. I llavors, els lots els han fet en funció de les categories. També, preparant el curs, vam veure aquesta notícia que és per a destacar el que s'assenyala aquí en roig, que és, com podeu veure, Ferrocarril de la Generalitat Valenciana va aconseguir reduir un 65% els contractes menors fent sistemes dinàmics d'adquisició, doncs perquè d'aquesta manera es garanteix la concurrència i la publicitat. I limita únicament els contractes menors a necessitats excepcionals i imprevistes. I aquí teniu alguns exemples dels sistemes dinàmics d'adquisició que va fer Ferrocarril de la Generalitat Valenciana, com podrien ser petites obres, petits serveis, subministraments, també material de neteja, subministrament d'EPIs, com els dos casos que hem vist abans, entre molts d'altres. Com a resum de l'acord marc i del sistema dinàmic d'adquisició, aquí us he deixat un quadre que les principals diferències són la durada, que com ja han dit en els acords marc màxims són 4 anys i en el sistema dinàmic la durada està limitada i determinada als plecs. Llavors, pel que fa a la incorporació d'empreses, el sistema dinàmic està sempre obert durant el període de vigència, en canvi l'acord marc, la incorporació d'empreses se tanca a l'inici, és a dir, els contractes basats només se poden fer entre les empreses originàriament part de l'acord marc. D'altra banda, pel que fa a l'adjudicació dels contractes basats i dels contractes específics, és que l'acord marc, com a regla general, s'ha d'invitar totes les empreses part de l'acord marc, però com ja han dit, en els contractes no subjectes a regulació harmonitzada, existeix la possibilitat de no invitar totes les empreses sempre que se sol·licite oferta com a mínim a 3. En canvi, els sistemes dinàmics s'ha d'invitar a totes les empreses prèviament admeses al sistema dinàmic. El tercer i últim sistema de racionalització són les centrals de contractació, però si bé, com hem dit abans, l'alternativa a la contractació menor seria la compra centralitzada. En aquest sentit, tindre en compte que les entitats del sector públic poden centralitzar la contractació d'obres, serveis i subministraments i atribuir-la a serveis especialitzats. És a dir,
les centrals de compres d'alguna manera actuen una mica com d'intermediaris i què fan? Adquirixen per a altres ens del sector públic, que això seria la compra centralitzada, o també poden adjudicar contractes o subscriure acords marc i sistema dinàmic d'adquisició i destinar-los a altres entitats del sector públic. Per a fer l'adjudicació d'aquests contractes o la subscripció dels acords marc, no han de seguir cap procediment especial, sinó que han de seguir els mateixos procediments que han establert en caràcter general per a qualsevol altre òrgan de contractació. I qui pot crear central de compres? Pues ho poden fer. Se pot fer en l'Estat, en l'àmbit estatal, les comunitats autònomes i també ho poden fer les entitats locals. En l'àmbit de la Generalitat tenim la Comissió Central de Subministraments, que ja l'hem explicat abans, que fa el que més fa són acords marc que van destinats al Departament de la Generalitat i a les entitats que s'adherisquen. I en l'àmbit local també hi ha diverses centrals de compres, com podria ser la de l'Associació Catalana de Municipi o la del Consorci d'Atenció Social i Salut de Catalunya. Vistos tots els sistemes de racionalització, passem a una altra alternativa, la contractació menor, que seria la contractació conjunta. La contractació conjunta, què significa? Significa que dos o més poders adjudicadors poden acordar la realització conjunta de contractacions específiques. És a dir, és un tipus de contractació que permet reduir càrregues de gestió administrativa. Què passa? La llei i la directiva se limiten únicament a regular el règim de responsabilitat. És a dir, no regulen com s'ha de fer una contractació conjunta. Llavors, què fan? Distingeixen entre licitacions que hagin fet diverses entitats del sector públic i una d'elles s'encarrega de tramitar el procediment i aquesta entitat ho fa en nom i a compte de diverses entitats. També està el supòsit de que un òrgan de contractació fa contractes que van destinats a diverses entitats. Per tant, aquest òrgan de contractació actua per compte propi i a compte de les entitats destinatàries. Llavors, què diu aquí la llei i la directiva? Diu que en aquests casos la responsabilitat és conjunta del compliment de les obligacions. I un tercer supòsit seria que diverses entitats del sector públic actuen totes elles com a òrgans de contractació i tramitadores del procediment i adjudiquen tants contractes com entitats estan licitant. És a dir, aquí, a diferència del primer cas, no es fa tot en nom i a compte de les diverses entitats interessades. En aquest tercer cas, les entitats només tenen responsabilitat conjunta per a aquelles parts que s'hagin portat a terme conjuntament. I a més, cada entitat és l'única responsable del compliment de les seues obligacions respecte a les parts que porta a terme en nom propi i per compte propi. En definitiva, aquí el que ha de quedar clar és que la llei transposa, igual en els mateixos termes que s'estableixen a la directiva del 2014, i ho fa fent que les dues normes únicament se limiten a establir a qui li correspon la responsabilitat en cas que s'hagi fet una contractació conjunta. A Catalunya, la llei de mesures de l'any 2014, per tant, anterior a la llei de contractes del 2017, ja va regular el règim de contractacions conjuntes. I com ara veurem, concreta i va més enllà de les previsions de la llei i de la directiva. Així, doncs, assenyala que els ENT, els organismes i entitats del sector públic poden adjudicar contractes, concloure acord marc i articular sistemes dinàmics d'adquisició de manera conjunta, però sempre en l'acord previ corresponent. Per tant, l'acord de contractació conjunta, en aquest acord previ que s'ha de fer per a poder fer la contractació conjunta, ha de contenir diverses coses. En primer lloc, la determinació dels ens que intervindran, després, qui farà d'òrgan de contractació, l'àmbit objectiu d'aplicació, el règim jurídic aplicable a la licitació conjunta,
el percentatge de finançament que assumirà cada ens intervinent i les condicions a les que subjectaran els contractes que resultin de la contractació conjunta. Després, també s'ha d'establir el règim jurídic que s'aplica. Aquí, quin règim jurídic cal aplicar? Pues, si són dues entitats del sector públic en mateix nivell, s'ha d'aplicar el règim d'aquestes dues entitats. Si són dues entitats del sector públic en diferents nivells, s'ha d'aplicar el règim de la entitat que tingués més nivell. Bueno, posant un exemple, si fossin dues administracions públiques, s'aplicaria el règim de les administracions públiques, o si fossin dos PANAFs, s'aplicaria el règim dels PANAFs. Però si, per exemple, fos una administració pública i un PANAF, s'aplicaria el règim de les administracions públiques perquè és la que té el nivell més alt. Després, a l'acord previ, també ha de constar l'informe justificatiu de la contractació conjunta. Aquest informe justificatiu ha de recollir, a més de les necessitats que es pretenen cobrir, la idoneïtat del seu objecte i contingut. I també ha de contenir la justificació expressa dels elements de disseny de la contractació. I qui pot fer com a òrgan de contractació? Pot actuar com a òrgan de contractació tant els òrgans de contractació que intervinguen com una entitat que es crea específicament en aquesta finalitat, és a dir, la finalitat de fer d'òrgan de contractació. També, per a veure una miqueta més clar, veurem dos exemples de contractació conjunta. Este primer és que aquestes tres entitats que teniu aquí subratllades en roig pues, ocupen diferents espais d'un edifici situat a la Via Laietana. Llavors, en lloc de que cada entitat faci un contracte de servei de manteniment, van acordar cobrir aquest servei mitjançant la contractació conjunta. És a dir, en comptes de fer tres contractes diferents, s'ha cobrit la necessitat en un únic contracte, en la finalitat, com hem dit algunes vegades, d'obtenir economies d'escala, perquè d'aquesta manera se redueixen costos. I com hem dit abans, la llei de mesures estableix la possibilitat d'adjudicar contractes de manera conjunta, però sempre que hi hagi l'acord previ corresponent, que en aquest cas que estem analitzant se va signar un conveni multilateral. En l'acord previ s'ha d'indicar, com ja hem dit, qui farà d'òrgan de contractació. I com veu en la imatge aquesta que està aquí a la part dreta, atès que la sindicatura és l'entitat que ocupa més superfície, se va acordar que fos ella qui assumís la contractació d'aquest servei de manteniment. Llavors, també la sindicatura, com se pot veure aquí al final, actua en nom propi i de la resta d'entitats. A banda d'això, també se va fixar que el pressupost de licitació se calcula segons el percentatge d'ocupació de l'edifici de cadascuna de les entitats. També s'ha d'indicar el percentatge de finançament que assumirà cada òrgan i aquí pues, se va dir que anirà en proporció dels serveis que reben dels adjudicataris. Un altre exemple de contractació conjunta seria aquest també que veieu aquí. Aquí tots aquests òrgans independents i estatutaris necessitaven contractar el servei de protecció de delegat de protecció de dades. En lloc de que cada òrgan fes el seu contracte, se va acordar cobrir la necessitat mitjançant una contractació conjunta. De manera que a posta de fer pues, 4 o 5 contractes, se va cobrir la necessitat en un únic contracte. Igual com en l'altre cas de contractació conjunta que hem vist, se va decidir fer una contractació conjunta pues, també per a obtenir economies d'escala i actuar de manera més eficient en la gestió dels fons públics. I també, com que s'ha de fer un acord previ per poder fer la contractació conjunta, aquí també se va fer un conveni multilateral i es va acordar pues, que la sindicatura faria d'òrgan de contractació perquè és qui disposa pues, de capacitat tècnica i necessària per a tramitar i gestionar el procediment de contractació i pues, ella se va acordar que és qui assumiria el servei de la contractació d'aquest servei.
Aquí, per tant, la sindicatura actua en nom propi i en nom de la resta d'institucions que van signar el conveni. I també en l'acord previ s'indica el percentatge de finançament que assumís cada òrgan i també que se va acordar que anirà en proporció dels serveis que se rebran de l'adjudicatari. I finalment, la darrera alternativa que veurem són els contractes de subministraments i serveis per preus unitaris. Com sabeu, estes dues tipologies de contractes, els subministraments i serveis, el preu del contracte se pot formular tant en preus unitaris, és a dir, referits als components o unitats que s'entreguen o s'executen, però també es pot fer a tant alçat. En el cas que es decideix què fer per preus unitaris, les unitats que es necessiten poden ser certes o estimades. I també, o estar d'alguna manera, si són estimades, poden estar supeditades a les necessitats que vagi tenint l'administració. Si sabem quantes unitats necessitarem i, per tant, podem dir el nombre de subministraments o serveis, llavors es pot fer la licitació en preus unitaris i pressupost fix. Perquè si les unitats són certes i fixem una quantitat a adquirir o a prestar, el contractista en aquests casos ha de lliurar a prestar la quantitat establerta i ha de cobrar el preu fixat. Però, com ja hem dit, també no pot ser que les unitats no siguin certes, és a dir, que siguin estimades i estiguin d'alguna manera supeditades a les necessitats que té l'administració. Si al moment de dissenyar la licitació no sabem quantes unitats necessitarem i, per tant, no podem dir el número de serveis o subministraments que necessitarem, podem establir uns preus unitaris en un pressupost de licitació estimat màxim, que d'alguna manera seria com una bossa econòmica de la qual aniríem restant les unitats que anéssim consumint. En el cas de que les unitats siguin incertes, llavors els subministraments i els serveis aniran en funció de les necessitats. En el cas de que vagin en funció de les necessitats, què passa? Si la llei estableix que s'ha d'aprovar un pressupost màxim, per tant, no serà necessari gastar-lo tot, i cada vegada que es tingui una necessitat s'agafarà d'aquest pressupost, però no farà falta fer cap modificació, sinó que s'agafarà i s'aniran cobrint la necessitat que vagin tenint. Però si pel que fos les necessitats són superiors a les necessitats a les que tenies previstes inicialment, llavors s'ha de tramitar una modificació del contracte. És una modificació prevista al plec i quan s'ha de fer aquesta modificació? S'ha de fer abans que s'esgote el pressupost màxim que s'ha aprovat inicialment. I en aquesta finalitat s'ha de reservar el crèdit necessari per a poder cobrir l'import màxim de les noves necessitats. Per tant, aquesta contractació permet contractar una pluralitat de béns o executar una pluralitat de serveis, però no coneixem exactament quan. I d'alguna manera, com que tenim aquest pressupost màxim, podem anar gastant d'aquí. Llavors, això seria com molt paregut a un acord marc en tots els termes fixat i en un únic contractista. És recomanable que si és per a una única entitat la que contracta, que es faci un subministrament o serveis per preus unitaris. Mentre que si va destinat a diverses unitats, és millor que es faci un acord marc. Per tant, aquesta solució seria com equivalent a un acord marc en un únic empresari en funció de les necessitats. I l'acord marc, com dic, és més adient quan hi ha entitats que fan basats. També, aquesta contractació de subministraments i serveis per preus, subministraments i serveis en funció de les necessitats, també és una solució molt idònia per a entitats petites. Per exemple, què podria fer un ajuntament o entitat petita? Doncs podria fer un abreujat en funció de les necessitats, com ja va dir ahir la Gemma. Un contracte petit que deixi d'establert les necessitats d'una o dues anualitats. I l'abreujat, tens agilitat perquè, a part que tens agilitat,
respectes tots els principis i també d'alguna manera pots obtenir economies d'escala, la tramitació és més simple, és a dir, aquest tipus de contractació és ideal o una molt bona opció per a ajuntaments petits o també per a entitats del sector públic. Com a exemple de subministraments per preus unitaris, tenim aquest que va fer l'OCIRE, que és un subministrament d'alimentació per als interns dels centres penitenciaris, i aquí se van establir preus per a cada àpat o tipologia de plat i se va adquirint d'aquest pressupost màxim a mesura que es va necessitant. Llavors, si s'excedeix del pressupost màxim perquè s'incorporen nous centres o pel motiu que sigui, llavors s'ha de fer la modificació. Si el pressupost no dona, doncs llavors sí que s'ha de fer la modificació prevista al plec que han vist. Per tant, en el contracte este, el CIRE permet deixar obert i anar cobrint necessitats petites. En comptes de comprar cada vegada, doncs fa este contracte i si vol ampliar, doncs tramita la modificació. També, com a exemple de serveis per preus unitaris i com ahir ja us va avançar la Gemma, l'exemple que tenim és el servei de traducció de documents del Departament d'Economia. Creiem que és un molt bon exemple perquè totes aquestes necessitats que abans se cobrien mitjançant contractes menors, ara s'han fet en un únic contracte. Aquí, en compres d'anar a comprar necessitats, se fa una previsió general. Llavors, se preveu que el contracte, com he dit, se pugui anar modificant durant la seva vigència si les necessitats reals són superiors a les estimades inicialment. I aquí, com que el departament ho fa per ells mateixos, és a dir, que no va destinat a altres unitats, és millor que hagués fet aquest contracte de serveis per preus unitaris que no un acord marc. I fins aquí la presentació, però com a recordatori final, com ja ahir també ja us va dir la Gemma, s'ha de tendir a reduir la contractació menor buscant realitzar algun dels sistemes alternatius que hem explicat, doncs, per exemple, fent un sistema de racionalització o una contractació conjunta. I d'aquesta manera doncs, se millora l'eficiència dels recursos públics. Aquí vos he deixat dos annexos, un del procediment restringit i l'altre de la Comissió Central de Subministraments. I fins aquí la primera part de la sessió d'avui. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi estat d'utilitat i, si voleu, ara podem fer les consultes que tinguéssiu. No sé, Josep, si hi ha moltes consultes. Déu-n'hi-do. Sí que hi ha bastantes, consultes. Primer de tot, una consulta que heu presentat al principi de la sessió, que era la informació sobre on estaran els documents del curs. Dir-vos doncs, que a partir de demà volem posar les presentacions a dins de la web de contractació, el nou portal de contractació, i després que l'escola doncs, en uns dies ja us facilitarà també tota la documentació. Ja entrant en concret sobre els dubtes de la sessió d'avui, Carme, en el cas dels abreujats ha sorgit diferents vegades un dubte en relació a la solvència que han de tenir i la solvència, si aquesta solvència no l'han d'acreditar. Llavors, com es conjuga aquesta diferència entre tenir la solvència però no haver-la d'acreditar? Clar, és que, o sigui, en tots els contractes que es faiguen s'ha de tindre la solvència, o sigui, l'altra cosa és acreditar-la. Solvència a qualsevol contracte, igual com en els menors, s'ha de tindre un mínim. O sigui, i l'altra cosa és que per l'agilitat de l'abreujat no fa falta que acredites que la tens, però tindre-la l'alta tindre. No sé si era això. Sí, era això. Després, també respecte als abreujats, tenien un dubte sobre la possibilitat de demanar garantia definitiva. Preguntaven si en cas d'obres es podria fer la petició de la garantia definitiva. A l'abreujat? Sí, en el procediment abreujat. Clar, la llei no exigeix, no s'ha d'exigir. D'acord. Llavors, respecte a l'abreujat, també un altre dubte deia que si diu que s'ha de fer sobre compres corrents, diu això és només subministraments, no podria ser també sobre serveis recurrents?
Sí, podria entrar, o sigui, si qualsevol cosa que sigui així ordinària és una mica com els sistemes dinàmics, que també són compres corrents i poden ser obres, subministraments o serveis. Si és una cosa bastant rutinària i repetitiva, podria entrar. Vale. Després, hi havia algun altre dubte sobre en quin moment havien de seleccionar o bé un procediment simplificat o bé un procediment simplificat abreujat? Jo crec que amb la diapositiva que has posat, amb els requisits, aquest resum tan bo en el que sortien els imports, etc, els criteris, no? És, Carme, és de clar, sí. Això, no? Sí, clar, si voleu anar més ràpid i més, o sigui, que per import entre al simplificat, o sigui, podeu fer el simplificat, però si volguéssiu també podríeu fer un abreujat, o sigui, la qüestió és que estigui dins dels llindars, sempre, o sigui, encara que sigui també un... els llindars estiguin dins de l'abreujat, si es volgués fer un obert perquè es tingués temps, se podria. Però la idea que està pensant l'abreujat és perquè en aquests imports reduïts pues, poguéssiu anar fent aquest procediment i d'alguna manera ho poguéssiu fer ràpid i àgil. No sé si... Sí. Vale, respecte a dubtes sobre l'acord marc i els basats d'acord marc, deien si l'acord marc sobre bases de dades que fet a través d'un contracte menor podria tenir una durada superior a un any, fins als 4 anys. Com? Ara no t'he entès. Deia l'adquisició d'unes bases de dades a través d'un acord marc, sí? Si podria tenir una durada superior a un any. Ah, sí, perquè la durada dels contractes basats és dels acords marc és màxim 4 anys. Mm-hmm. Després, clar, deien quins avantatges pot tenir l'acord marc si jo després he de licitar el basat en acord marc. Clar, o sigui, la idea és que d'alguna manera si fas la licitació de l'acord marc, cada vegada que tinguis una necessitat ja pots anar fent-lo basat. O sigui, clar, i si al basat, als plecs de l'acord marc fixes tots els termes del basat, d'alguna manera ja no fa falta felicitació. Si ho voleu fer més ràpid, d'alguna manera la clau està en fixar tots els termes als plecs de la acord marc. També lligat a això, preguntaven en un banc, en un basat sense nova licitació, si el preu està determinat, si hi ha un import màxim establert. Al basat? Els basats sense nova licitació. Clar, o sigui... Clar, ho fas en aquella empresa directament, o sigui, és perquè està tot fixat. L'adjudiques com directament. Mm-hmm. Va. Respecte al sistema dinàmic, també algun dubte també sobre els imports. Si en el sistema dinàmic hi ha algun import màxim per establir el sistema dinàmic i si llavors... aquest import pot derivar que els específics puguin ser harmonitzats. El valor estimat del sistema dinàmic lo teniu a l'article 101, si no m'equivoco. Ara sí, com ve a la pausa, doncs busquem l'article del valor estimat del sistema dinàmic i vos ho diem. Crec que és el 101, però ara mateix no. Sí. De totes maneres, no, Carme, ja que ja són 10 minuts per les 11, ho deixem aquí i la resta de preguntes doncs les contestem via correu electrònic o vale, sí, les recollim totes. Sí, fem una pausa de 15 minuts, no? Si convé. Comencem a les 11:05. Molt bé. Vale, perfecte. Hasta ara. Bon dia. Si us sembla bé, són les 11:05. Per tal de poder mantenir tot l'horari de la sessió i poder doncs, fer aquesta segona part, doncs, comencem la part dirigida a com les eines de contractació electrònica us poden ajudar a fer la tramitació i les obligacions de publicació que teniu en la subcontractació amb els contractes menors i també amb aquells altres contractes alternatius, aquestes opcions alternatives que us hem explicat de contractació menor. Mm,
Vale. Els continguts de la sessió seran, en primer lloc, us explicaré una miqueta quin és el model corporatiu de contractació electrònica dissenyat per la Generalitat de Catalunya. Després passarem a veure dins de la plataforma de serveis de contractació pública quines maneres de fer la publicació de tota la contractació menor existeix i d'utilitzar les eines de licitació electrònica també per poder tramitar la contractació menor i tota aquella altra contractació alternativa que hem estat explicant. Després, d'una manera molt ràpida, no? Perquè hi ha també entitats, hi ha també usuaris entre vosaltres que no feu ús ni d'aquestes eines, també explicarem una miqueta les eines corporatives de gestió electrònica de la Generalitat, que fan uns altres departaments i les entitats del seu sector públic i com estan com treballen o com s'utilitzen la contractació menor en aquestes eines. I per últim, doncs, veurem coses específiques en relació a l'enviament i la publicació de informació referent als contractes menors, el registre públic de contractes i també un petit incís sobre l'obligació d'estar inscrit en el RELI per part de les empreses per poder licitar en els procediments supersimplificats. Doncs, si us sembla bé, passem a explicar una miqueta quin és aquest model corporatiu de contractació electrònica. Com podeu veure en aquesta diapositiva, les eines de contractació electrònica de la Generalitat que dissenya i desenvolupa la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva es poden diferenciar en aquelles que tenen, que li diem que és un back office, és a dir, que és un accés exclusiu per usuaris de l'administració pública, d'aquelles que són un front office, no? Aquelles en les que també accedeixen els ciutadans i les empreses. Com a back office, doncs, tenim sobretot aquests dos gestors, el GEC, que és el gestor electrònic d'expedients de contractació, que fa ús d'ell tots els departaments de la Generalitat i algunes entitats del seu sector públic. Actualment ja són 66 entitats. I, per una altra banda, tenim el tramitador electrònic d'expedients de contractació, el TEC, doncs, que fan ús d'entitats del sector públic, 54, tot i que s'està en un procés d'implantació del GEC a la majoria d'entitats del sector públic. Aquestes dues eines de gestors de contractació, per la seva banda, també doncs, envien tota la informació als fronts, a les eines que tenen accés les empreses i ciutadans a través de sistemes d'integració. D'aquesta manera, doncs, s'envia, per una banda, a la plataforma, licita, no? Doncs engloba tant la plataforma de serveis de contractació pública com les eines de licitació sobre digital i presentació telemàtica o la subhasta electrònica, doncs des d'aquestes dues eines s'envia doncs, tota la informació que ja existeix, no? En el gestor, s'envia doncs, automàticament a la plataforma, per exemple, doncs, per fer la publicació de l'anunci de licitació. També s'envia informació cap al registre públic de contractes. El registre públic de contractes on s'han d'informar totes les adjudicacions dels poders adjudicadors, doncs des del GEC o el TEC s'envien aquestes adjudicacions, s'envien les liquidacions, etc. Per altra banda, també tenim com a eina d'accés d'empreses i ciutadans, el RELI, el Registre Electrònic d'Empreses Licitadores, com sabeu que són on s'inscriuen aquelles empreses que ho desitgen per tal d'inscriure doncs, les seves dades referents a capacitat i a solvència. Des de totes aquestes eines del front d'accés ciutadà, també s'alimenta el portal de transparència de la Generalitat. Diàriament s'envien els fitxers de dades obertes al portal de transparència per tal de publicar-los i que constin en fitxers oberts i tractables. Doncs això, totes les publicacions als perfils, totes les publicacions o enviament d'informació que s'ha fet als registres públics de contractes. Per altra banda, aquí a la dreta veieu que hi ha una integració entre totes les eines. Perdoneu, no he comentat res sobre el Suma i el CatCom. El Suma són eines que no les
fa el seu desenvolupament la Secretaria Tècnica de la Junta, sinó que la fa la Comissió Central de Subministrament, el SUMA, que és una eina on les entitats del sector públic de la Generalitat doncs, poden enviar les seves necessitats de compra per tal de que la Comissió Central de Subministraments pugui agregar totes aquestes peticions, totes aquestes necessitats i fer una compra centralitzada. No, com abans ens havia comentat la Carme. I el CATCOM, el catàleg de compra pública, que també doncs, depèn de la Comissió Central de Subministrament. Bueno, el que us deia és que totes aquestes eines estan integrades amb serveis corporatius d'interoperabilitat, és a dir, que dins de les eines no s'ha fet l'esforç de crear tots aquests serveis, sinó que doncs, a través de mecanismes d'integració doncs, es poden utilitzar. És a dir, doncs, tot el que és l'autenticació dels usuaris, ja sigui via GICAR de la Generalitat del Sector Públic, EACAT, de les administracions locals, vàlid per altres empreses, doncs, tot això es fa amb aquests serveis ja que ja estan construïts, o l'opció de fer el registre d'entrada i sortida de documents, doncs també es fa mitjançant la integració amb Cercat per a Generalitat i MUX per a món local, o la validació de signatures amb el P6, l'ús del portassignatures en aquestes eines, doncs s'utilitza el portassignatures corporatiu, etc. No? El que s'ha fet és no crear aquest servei, sinó utilitzar serveis que ja estan construïts. I per últim, a l'esquerra, una novetat són aquestes funcions comunes que estem construint i dissenyant, que són la possibilitat de fer necessitats funcionals que siguin de més d'una eina, fer-les, de construir-les de tal manera, a través d'uns mòduls, que puguin després totes les qualsevol eina utilitzar-la. Per exemple, actualment tenim el mòdul de notificacions que s'integra amb l'Enotum i d'aquesta manera doncs, ara ja la plataforma de serveis de contractació pública utilitza aquest mòdul, però també doncs, qualsevol altra eina de les que tenim aquí doncs, podria, i aquesta és la nostra voluntat, integrar-se també amb aquest mòdul per exemple, utilitzar la notificació electrònica. Vale. Després d'aquesta pinzellada sobre les diferents eines que existeixen actualment dins de contractació electrònica dins de la Generalitat, també tota aquesta informació la podeu obtenir o podeu accedir a través del portal de contractació del departament, que és contractació.gencat.cat. En aquesta web s'ha fet un esforç per fer un disseny en el que sigui bastant senzill tant per als ciutadans com per als gestors l'accés a tota la informació referent a la contractació. Vale? Aquí, en principi, hauria de trobar tota la informació necessària per tramitar doncs, els vostres contractes. Dins del portal de contractació.gencat, doncs, a baix teniu l'apartat de contractació electrònica. Dins de contractació electrònica doncs, podreu veure aquest sistema corporatiu que us comentava del model de contractació pública. Vale? I podreu, doncs, dins d'aquest mateix, podreu, dins de l'apartat d'administració, podreu accedir a totes les eines que existeixen pels òrgans de contractació, no? La plataforma, el GEC, el TEC, el Sobre Digital, i on trobareu doncs, l'accés i tota la informació rellevant pel seu ús. I també teniu un accés als registres electrònics, on trobareu tota la informació doncs, del registre públic de contractes, del registre del RELI, del registre electrònic d'empreses licitadores i també del registre oficial d'empreses classificades. Vale? En aquests apartats us trobareu, a part de l'accés a aquests registres o a aquestes eines de licitació, també trobareu tota la informació que necessària per utilitzar-les. Vale. Ja entrant una miqueta en detall de les diferents publicacions i usos que hi ha al vostre abast, com en les eines de contractació electrònica. En primer lloc, tal com comentava la Carme al principi de la sessió, una de les necessitats que existeixen és la de fer la publicació de la contractació programada, com estableix l'article 28 de la llei de contractes.
Dins del perfil del contractant, que teniu allà allotjat a la plataforma de serveis de contractació pública, hi ha la possibilitat d'annexar un document on s'estableixi tota la contractació programada dins de l'apartat de documents. ¿Vale? És important que aquest document es mantingui visible durant tot el període que abarqui aquesta contractació programada. No? Si és la del 2022, doncs que durant el 2022 sigui visible en aquest apartat. També una coseta que us volia comentar és que la plataforma de serveis de contractació pública actualment doncs, està en procés de transformació per motius de obsolescència tecnològica d'alguns components de la plataforma, doncs ens hem vist obligats a fer canvis tecnològics i aquests canvis doncs, hem aprofitat per anar un pas més enllà, també fer canvis funcionals de la plataforma. I dins d'aquests canvis funcionals, uns que trobareu serà aquesta possibilitat de fer la publicació de la contractació programada d'una manera més senzilla i usable. No us puc dir ara en concret quina serà la manera, però ja sé, tindreu el vostre apartat per poder fer la publicació de la contractació programada dins del perfil principal o la pàgina principal del vostre perfil. L'accés la pàgina principal del perfil només la té l'administrador d'òrgan. Aquella persones que tingueu el rol d'administrador d'òrgan en el vostre perfil sí que podeu accedir a fer l'edició i manteniment de les dades que existeixen dins de la pàgina principal del perfil. En el perfil també trobareu la plantilla que, com deia la Carme, des de la Direcció General de Contractació Pública hem dissenyat per tal de que es pugui fer una visualització bastant homogènia de les dades de la contractació programada existent. I, per altra banda, també es podria usaria de fer aquesta alerta, l'alerta de futura licitació amb la documentació o amb la contractació programada. Amb aquesta possibilitat també el que es dona és l'opció de que els usuaris que estiguin subscrits al vostre perfil rebin aquesta informació. Si hi ha una funcionalitat dins de la plataforma, que és les subscripcions a anuncis, no? Anuncis de licitació, però també alertes futures, anuncis previs, en la que les persones, les empreses o ciutadans que estiguin subscrits doncs reben un correu electrònic quan es fa una publicació que els afecti. Vale? Pues en aquest cas, amb les alertes futures doncs també rebrien aquesta comunicació. Vale. Si continuem, vale, en quant a les obligacions de publicitat al perfil dels contractes menors. També com a prèvia, dir-vos que ho sabeu tots, a partir de la llei de contractes del sector públic del 2017, doncs les obligacions de publicitat al perfil s'han incrementat moltíssim. En veritat, si mireu l'article 63, doncs hi ha pocs documents o poques actuacions dins del procediment de contractació que no s'hagin de publicar en algun moment. Doncs dins d'aquest increment de publicitats que s'ha de fer dins del perfil, trobem els contractes menors. No? Els contractes menors, a partir de la llei de contractes del 2017, doncs s'han de publicar. La publicació es fa, o almenys així estableix l'article 63.4, que es pot fer de manera agregada, i almenys trimestralment dels contractes menors que s'han subscrit. Amb l'excepció d'aquells contractes que tinguin un valor estimat inferior a 5.000 euros i que el sistema de pagament han estat els de bestretes de caixa. Vale? Aquests no els haurien d'incloure dins de la publicació agregada que es fa. Quina és la informació que s'hauria de publicar? Doncs són
l'objecte del contracte, la durada del contracte, l'import d'adjudicació, inclús l'IVA, i la identitat de l'adjudicatari. I s'haurien d'ordenar els diferents contractes menors per a través de la identitat de l'adjudicatari. Vale. Tal com també ha comentat la Carme, l'obligació existent a l'article 159 de la Llei de Mesures Fiscals de 2017 de publicar en aquells casos en què hi havia una recurrència d'un contracte d'uns determinats imports, no? Superior a 5.000, superior a 12.000 euros i que s'haguessin doncs, subscrit al mateix objecte adjudicatari en un determinat termini, hi havia l'obligació de publicar l'informe justificatiu per part de l'òrgan de contractació. Aquesta obligació s'ha suprimit a partir de la disposició de la derogatòria segona de la Llei de Mesures Fiscals del 2021, ara del mes de desembre, perquè també, tal com ha comentat la Gemma i la Carme, doncs ja és a partir del 2017 és obligatori fer les publicacions dels informes justificatius en la contractació menor. No? Això era com una miqueta reiteratiu i, per tant, ja s'ha tret aquesta obligació. Vale. A la pràctica, com fem aquesta publicació agregada dels contractes menors? Doncs, quan accediu al perfil del contractant i quan feu un nou espai de licitació dins de les dades bàsiques dels contractes, hi ha la possibilitat de seleccionar que sigui un contracte menor. En el cas que seleccioneu que la publicació és agregada, que doneu l'opció del sí, el que es fa és que es fa una publicació única d'un arxiu Excel i únicament en la fase d'adjudicació. Ens aniríem directament, pulsant la publicació agregada, no, directament a la fase d'adjudicació, que és on penjaríem, on publicaríem l'arxiu Excel amb tota la informació. D'acord? És la informació que, com us comentava, ha de complir aquest requisit de l'article 63.4. Podeu anexar qualsevol tipus de full de càlcul, un Excel, però també amb altres sistemes operatius. Dins de la pantalla trobareu una plantilla. Podeu descarregar aquesta plantilla, que el que té són les diferents columnes que ha de complir la informació que ha de constar en aquesta publicació agregada, no? El que diem de l'objecte, de l'import, de la durada, etc. I la podeu anexar. O també podreu fer cerca del fitxer que vosaltres tingueu, si és que teniu un sistema extern que us ha generat ja aquesta informació. No? Per exemple, com veurem posteriorment, GEC, TEC, doncs ja generen aquesta informació. Llavors, si la teniu, doncs ja podeu cercar el fitxer i anexar aquest fitxer. També important respecte a la informació que s'ha d'incloure respecte a la identitat de l'adjudicatari. A partir d'aquesta nota informativa, no, la que us deixem aquí l'enllaç, del 2019 de la Secretaria Tècnica de la Junta sobre el compliment de la protecció de dades i de la transparència, la contractació pública, una nota que va sorgir arrel de la consulta que ja es va elevar a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, es va constatar que no es poden fer públics de manera simultània o conjuntament la informació referent al nom i cognoms d'una persona física i el seu DNI. Vale? El nom i cognom d'una persona física i el seu DNI, publicats de manera conjunta, doncs incompleix amb la protecció de dades personals. Per tant, quan generem o quan publiquem la plantilla agregada de menors, hi ha dues columnes, una que és nom o denominació de l'adjudicatari i una altra que és NIF de l'adjudicatari.
en el cas de persones físiques, en el cas de que l'adjudicatari sigui una persona física, hem d'eliminar, hem d'esborrar la fila, la cel·la on estigui el NIF. D'acord? Per tant, no incomplir amb aquesta obligació. Si existeix la possibilitat quan et generes aquests arxius des d'altres sistemes, potser de posar aquesta intel·ligència en els sistemes, no? Per exemple, en el GEC, al generar aquest Excel, ja en el cas de que detecti que és una persona física, ja no, l'Excel no porta incorporat el NIF. Vale? Però és important tenir en compte aquesta necessitat. També recordar-vos en aquest cas que en el cas de que per error feu una publicació de dades personals al perfil, pues, és a dir, en una resolució d'adjudicació o en un contracte, publico aquest document i en aquest document, doncs, per error, apareixen el nom i el DNI de l'adjudicatari, per exemple, i és una persona física. Doncs en aquests supòsits, com sabeu, podeu fer l'esmena d'aquell document, però sempre, i això sempre ho heu de tenir en compte, els documents i les dades que es publiquen al perfil no s'esborren mai. Tu fas una esmena, però la informació o el document que has publicat anteriorment sempre estarà visible. En aquests casos, per tal de no incomplir amb la llei de protecció de dades, podeu obrir un tiquet al SAU demanant que es facin accessible l'accés a aquest document, ja que incorpora dades personals. Vale. Una vegada que feu la publicació a l'eina de gestió, com es veu a la part externa, al front? Doncs, com hem dit, les publicacions agregades van directes a les adjudicacions i formalitzacions. En aquest cas, com podeu veure, doncs, dins d'adjudicacions i formalitzacions ja hi ha un apartat específic de publicacions agregades. I dins d'aquesta publicació trobareu unes primeres dades de la publicació i després aquell document. El document de la publicació agregada, en el cas de publicacions agregades anteriors a la derogació de l'article 159 de la llei de mesures, també apareixen els informes justificatius que també heu de publicar dels contractes menors que siguin recurrents d'acord amb l'establir en aquell article 159. Vale, això seria en quant a les publicacions de la contractació menor al perfil. Vale, en quant a la possibilitat de fer ús de les eines de licitació electrònica existent a la plataforma de serveis de contractació pública. Doncs, teniu la possibilitat de fer ús d'aquestes eines, ho explicarem en concret quines eines són. També teniu l'opció d'utilitzar la funcionalitat d'accés exclusiu per tal de que únicament us presentin ofertes aquelles empreses a les que convideu. I per últim, doncs, també, com he dit anteriorment, la plataforma està integrada amb el mòdul Enotum i es poden fer notificacions i comunicacions electròniques directament des de la plataforma. Vale. En quant a les eines de licitació electrònica existen actualment, bueno, com suposo que tots ja coneixeu, doncs dins de les eines de licitació electrònica trobem per una banda el sobre digital i per l'altra l'oferta telemàtica. En quan hauria d'utilitzar una i quan hauria d'utilitzar l'altra? Bueno, el sobre digital és una eina que està dissenyada per a aquells procediments que requereixin d'una solució ensobrada, que són aquells procediments en els que les ofertes es presenten en diferents sobres. Vale, llavors, l'eina de presentació electrònica, l'oferta telemàtica, és per a aquelles licitacions, aquells procediments en què l'oferta no dels documents no es fan en diferents sobres perquè no hi ha els criteris que estan inclosos dins de els criteris d'adjudicació inclosos dins del procediment, no hi ha uns que siguin sotmesos a judici de valor i uns altres que siguin criteris automàtics. En el cas de que hi hagin aquests dos tipus de criteris, en el cas de que hi hagin
tant criteris automàtics com criteris de valor, sotmesos, perdona, a judici de valor, i per tant hi hagin dos sobres, el sobre B amb els criteris sotmesos a judici de valor que s'han d'obrir abans que els criteris automàtics, en aquest cas la solució a utilitzar seria el sobre digital. En el cas de contractes menors o també d'altres contractes alternatius a contractació menor, moltes vegades doncs, l'ús que farem serà més de l'oferta telemàtica. Després entrarem més en concret en aquests supòsits. Què ens dona l'ús d'aquestes eines? Doncs ens donen un plus de seguretat. O sigui, utilitzar el sobre digital o l'oferta telemàtica el que ens dona és la seguretat de que les ofertes estan custodiades en una caixa forta, la que no pot tenir ningú accés, que hi ha una traçabilitat de qualsevol actuació que hi ha sobre aquelles ofertes i que en principi no es pot accedir a aquest contingut de les ofertes fins que hagi finalitzat el termini de presentació d'ofertes. Vale? Actualment hi ha una diferenciació també visual, no?, entre el sobre digital i l'oferta telemàtica. Com us deia, s'està treballant en la nova eina de la nova plataforma de serveis de contractació pública i una de les actuacions que s'estan fent també és homogenitzar una miqueta el funcionament de les dues eines i que pels gestors i pels empreses licitadors que es presentin doncs siguin molt semblants l'ús d'una o de l'altra, que siguin al final un ús senzill i semblant d'utilitzar una funcionalitat o utilitzar una altra. Vale, com us deia també, un tema molt important és la funcionalitat d'accés exclusió que existeix al perfil. Amb l'accés exclusiu el que es fa és que hi ha una publicació d'un anunci, però aquest anunci no és visible al portal. No el trobareu ni accedint al vostre perfil ni accedint a través de la home de la plataforma. I s'utilitza per tots aquells procediments que no requereixen aquesta publicitat de l'anunci de licitació. No? Estem pensant doncs, en un negociat sense publicitat, en uns contractes basats en acord marc o també en un contracte menor, no? El que no ha de fer una publicitat de l'anunci. I el que sí que has de fer és convidar a unes determinades empreses. Per com convidar aquestes determinades empreses? Doncs es fa generant una URL especial, és a dir, generant un codi d'accés, un enllaç específic que nosaltres, com a òrgan de contractació, podem comunicar a aquelles empreses convidades i llavors aquelles empreses convidades, a l'accedir amb aquesta URL, el que es trobaran és com un anunci normal. ¿Vale? Es trobaran com un anunci, el mateix que trobaran en un anunci visible al portal, ¿vale? Però en aquest cas no és un anunci no visible. Com donem accés a les empreses? Doncs, bueno, amb un correu electrònic, la mateixa eina en genera de les empreses convidades i amb la URL i aquest anunci que no és públic, que no és visible, passarà a ser visible a partir de que l'expedient passi a la fase d'adjudicació o a partir de que l'expedient s'anuli, de que aquella publicació s'anuli. En aquests dos casos, l'expedient passa a ser d'accés a qualsevol i es pot veure també accedir a l'anunci de licitació previ, que abans no havia estat públic. El que es fa públic no és les publicacions fetes a partir d'aquell moment, a partir de l'adjudicació, sinó que el que es publica és tota la informació existent d'aquell expedient. Vale. Com veiem com generem aquest espai d'anunci d'accés públic? Bueno, primer, en dades bàsiques, hem establert que l'accés serà exclusiu i després, com podeu veure, hi ha la possibilitat de
envia un correu electrònic directament, en genera una plantilla, com podeu veure, on hi ha doncs, l'enllaç a aquest anunci que podem doncs, enviar a les empreses convidades. També doncs, teniu l'opció de fer la còpia de la URL i fer la còpia de les empreses que estiguin convidades i llavors doncs, això ho podeu copiar en un correu i enviar-lo directament a aquestes empreses. Podeu fer-ho doncs, de la manera que vulgueu. Aquestes possibilitats existents. Vale. Per altra banda, com també havíem comentat, doncs, la plataforma està integrada amb el servei de Notum i es poden fer notificacions electròniques directament des de la plataforma. Com us deia, ara actualment anant al mòdul de notificacions electròniques. Vale? Des de gestió de comunicats, quan creem una notificació o una comunicació electrònica, ens anem al mòdul de notificacions electròniques on recupera tota la informació que tenim incorporada dins del perfil per poder fer la notificació. Es fan tant notificacions com comunicacions, depenent de la necessitat que d'acord amb el procediment sigui necessari, si és necessari fer notificacions o simplement una comunicació d'alguna informació. L'eina també doncs, ens permet consultar totes les notificacions i comunicacions que s'han anat realitzant. També ens permet fer la descàrrega de les evidències de la notificació, una vegada la notificació ha estat feta, i generen les evidències a l'Enotum. Doncs jo me les puc descarregar directament des de la plataforma, des de l'anunci, i també es reben els estats pels quals va passant la notificació o la comunicació. No? L'estat de si està ja en si està ja presentada, si està ja acceptada pel destinatari, etc. Tot això ho anem recopilant directament a la plataforma. Vale. I ara us volia explicar una miqueta, doncs, aquest és un exemple no, d'una presentació de fuerte en contactes menor amb eines de licitació electrònica des de l'eina de gestió, des del PAC. Això és el que us trobaríeu, no? Us trobaríeu doncs, que hauríeu de seleccionar en dades bàsiques la contractació menor, dir si és publicació agregada o no. En el cas de que diguem que no és publicació agregada, el que faríem seria generar un anunci de licitació normal, no? Podria generar aquest anunci de licitació, podria fer un accés exclusiu, com hem dit anteriorment, i aquí en dades bàsiques teniu la marca, el flag que heu de marcar, i podria marcar doncs, que la presentació, perquè és únicament criteris automàtics, o és únicament el preu, per exemple, doncs, que la presentació sigui únicament per mitjans de la presentació telemàtica d'ofertes. Això generaria un anunci de licitació, com aquest, per exemple, d'un contracte menor, en el que jo podria, doncs, aquestes empreses doncs, tindrien, com que jo he marcat que es podia fer la presentació a través de l'oferta telemàtica, doncs tindrien aquí a la dreta l'accés al mòdul de presentació telemàtica d'ofertes de les eines de licitació electrònica. En el cas de que no hagués posat accés exclusiu, doncs es podria presentar qualsevol empresa que tingués accés a aquest anunci. Vale? Tot i que per l'import, en aquest cas, és un contracte menor, no seria necessari fer-lo públic. Vale, una vegada que les empreses pulsen no, aquesta opció de presentar l'oferta telemàtica, el que es troben és un petit formulari molt senzill en el que hem d'incloure les dades de l'empresa i un arxiu amb l'oferta. És únicament necessari i obligatori és anexar un arxiu, un document, que seria el document d'oferta, tot i que es poden anexar
més documents. I el document d'oferta, aquest, com a mínim, un dels documents ha d'estar signat electrònicament. Per altra banda, doncs, l'empresa, una vegada feta aquest enviament, el que es fa és que genera aquest justificant de la seva presentació telemàtica de la seva oferta. Vale? En aquest justificant, doncs, trobarien les seves dades de l'oferta i també trobaria el número, la data i l'hora del registre d'entrada d'aquesta oferta, perquè, com hem dit, aquestes eines estan integrades amb Cercat o amb MOOCs i, per tant, doncs, tenim el registre a fer faent de l'entrada d'aquestes ofertes. Vale. I finalment, doncs, bueno, la publicació, una vegada tramitat, doncs el trobaríem tal com ensenyem en aquesta visualització del perfil del contracte. En aquest cas també és important que en el cas de que feu publicacions agregades de contractes menors i que, per altra banda, gestioneu algun contracte menor de manera individual, aquests contractes que tramiteu de manera individual no els publiqueu, no els informeu en la publicació agregada, ja que el cercador de la plataforma els trobaria repetits, els mostraria com dos vegades el mateix expedient. Vale? Com a alternatives a la contractació que ens ha comentat la Carme aquest matí, ja tenim el procediment obert simplificat. No? El procediment obert simplificat de l'article 159, com sabeu, com han explicat, doncs, depenent de si els criteris d'adjudicació i dels imports... No, perdó, l'obert simplificat, depenent dels criteris d'adjudicació, poden ser tots no avaluables mitjançant judici de valor, tots criteris automàtics, i en aquest cas, doncs, el més convenient seria utilitzar l'oferta telemàtica o el sobre digital un sobre únic. I en el cas de que hi hagi judicis de valor i quantificables, si hi ha judicis i criteris quantificables mitjançant fórmules, doncs seria necessari o el més ideal és utilitzar l'eina del sobre digital. Ara us volíem explicar en concret una especialitat que podem trobar en el cas de que fem un procediment obert simplificat amb lots. Que aquesta hi ha una manera determinada de configurar l'eina de sòl digital, no? Perquè en lots ens podríem trobar amb el supòsit de que bé pel que s'hagi presentat un recurs o un lot, o pel supòsit que fos, alguns dels lots es quedés més endarrerit que els altres lots. I l'obertura no es pogués fer, l'obertura dels lots en el mateix moment. Llavors, en aquests casos, quan tenim criteris d'adjudicació que són tots quantificables mitjançant fórmules, s'han d'establir dos sobres. En aquest cas, el sobre A, que seria comú a tots els lots, on han de presentar la declaració responsable. I, per altra banda, un sobre B, on es presentarien els criteris automàtics. I important també seria que a l'obertura s'hauria d'establir que l'obertura sigui simultània, és a dir, que l'obertura del sobre B es fes a partir de la data d'obertura del sobre anterior. Vale? I després, en quant a criteris d'adjudicació en el que hi ha tant automàtics com sotmesos a judici de valor, en aquest cas s'haurien d'establir tres sobres. Hi ha un sobre A, que sigui comú a tots els lots, on introduirien la seva declaració responsable, i després el sobre B i el sobre C, doncs haurien d'establir doncs, amb obertura simultània. En la mateixa situació que l'anterior, el sobre B, el relatiu a criteris sotmesos a judici de valor, s'hauria d'establir que l'obertura seria a partir de la data d'obertura del sobre anterior. Teniu aquesta recomanació i més informació sobre l'ús del sobre en l'espai d'ajuda que aquí també us anexem de
del sobre digital i també en la guia de redacció de plecs que abans ens ha explicat la Carme, que ja ha publicat per la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva. També, com us deia, dins dels les tasques i les feines que s'estan fent de actualització i de transformació de la plataforma, també hi ha l'actuació referent a la possibilitat de configurar el sobre A també de manera separada per lots, que també d'aquesta manera facilita no el compliment de l'article 159. Vale. En quant al procediment obert simplificat abreujat, no, que ens ha comentat abans, en aquest cas els criteris d'adjudicació només són automàtics i per tant la eina que hem d'utilitzar ha de ser l'oferta telemàtica. En aquest cas, com diu la llei s'ha de presentar en un únic arxiu electrònic, per tant l'oferta telemàtica compleix perfectament. No poden haver criteris d'adjudicació submesos a judici de valor, seran tots automàtics en un únic arxiu. Tal com estableix la llei, hi ha l'obligació de que les proposicions no s'obrin fins que no finalitzi el termini de presentació d'ofertes. Llavors, hi ha aquesta validació dins de l'eina que no us permetrà obrir les ofertes. I també, com comentava la Carme, doncs, en aquests casos no és necessari fer la signatura del contracte, sinó que la formalització es pot fer mitjançant la signatura de l'acceptació de la resolució d'adjudicació per part del contractista. Per tant, en aquests casos podem, si és aquesta la metodologia utilitzada, podem establir que l'última fase de publicació en el perfil sigui la fase d'adjudicació. Podem marcar-la com a darrera fase de publicació. Vale. Seguim amb les alternatives a contractació menor i trobem doncs, que com publiquem aquests procediments obert simplificat. Doncs, bueno, quan estem a l'espai de licitació i triem els procediments d'adjudicació i triem el procediment obert, doncs ens surt aquests camps, no? Que són la possibilitat de fer la tramitació simplificada, que seria el procediment obert simplificat, el simplificat de tramitació sumària, no? El simplificat abreujat, i també ens apareix actualment encara ens apareix la tramitació amb mesures de gestió eficient. Aquesta possibilitat que, com us deia, doncs, s'ha eliminat recentment i que també doncs, properes doncs, canvis dins de l'eina doncs, ja no la tindreu accessible aquesta possibilitat de triar aquesta opció. Vale. En quant als corts marcs, com a sistemes dinàmics i centres de compra, no? Els sistemes de racionalització, com els publiquem dins de la plataforma. Bueno, a Corts Marcs tenim un apartat dins de la plataforma, que són els sistemes de racionalització, i aquí podreu doncs, triar, en el cas que sigui un Corts Marcs, doncs, seleccionar l'Corts Marcs. Vale? Després haureu de seleccionar quin procediment de contractació utilitzeu per adjudicar aquest Corts Marcs, obert o que sigui. Vale? Per altra banda, també hem de publicar els contractes basats. Com deia la Carme, doncs ens trobem en que hi ha contractes basats en els que és necessari generar fer una nova licitació i altres en els que no és necessari fer una nova licitació. En el cas de que sigui necessari fer una nova licitació, també hi ha al vostre abast les eines de licitació electrònica que us comentàvem abans per fer la presentació d'ofertes, no? La presentació telemàtica doncs, és una eina que compleix perfectament o el sobre. En tot cas, podem utilitzar la funcionalitat d'accés exclusiu. Per què? Perquè d'aquesta manera, com es deia abans, generarà un anunci que no serà visible i que jo només enviaré a aquelles empreses a les que vulgui convidar. Podeu utilitzar també la integració amb el mòdul de notificacions electròniques
I després, com que tal com estableix l'article 36 de la llei, els acords marcs es perfeccionen amb la seva adjudicació, doncs es pot indicar com a darrera fase doncs, l'adjudicació. En quant als basats que s'hagin fet sense nova licitació, que no els tinguem identificats de manera individual dins del perfil, l'article 154.4.4 estableix que la publicació dels contractes basats s'ha de fer de manera agregada, també de manera trimestral. Per aquest motiu, quan jo selecciono com a procediment d'adjudicació el contracte basat en acord marc, em surt, igual que en els contractes menors, l'opció de fer una publicació agregada. En el cas que seleccioni publicació agregada, tal com en el contracte menor, doncs també generarà una plantilla que la podré utilitzar per tal d'emplenar les dades que s'han d'informar i es pot doncs, fer la publicació d'aquest Excel, d'aquesta plantilla. Si faig la publicació individual, doncs hauré de fer, doncs, com hem vist abans en el menor, doncs, tota la publicació de tot aquell anunci. Vale? En quant als sistemes dinàmics d'adquisició, estem en el mateix cas. No? És un sistema que puc triar el sistema de racionalització, doncs trio que és un sistema dinàmic. Com comentava anteriorment, el procediment s'emplena directament el procediment restringit. Important que si utilitzem quan utilitzem per fer la licitació del sistema dinàmic, hem de posar com a termini de presentació d'ofertes tota la durada del sistema dinàmic, perquè en el sistema dinàmic durant tota la durada es poden anar afegint ofertes. Quin tipus de presentació d'ofertes triaré? Doncs el de la presentació telemàtica d'ofertes, vale? En la que doncs, puc anar obrint les ofertes, valorant-les i anant-les introduint dins del sistema dinàmic a aquelles empreses. I també és important doncs, que dins de la pàgina principal del perfil, on abans hem vist que publicaven la contractació programada, també incloure aquest enllaç a la publicació del sistema dinàmic, no? Per tal de que aquest anunci del sistema dinàmic no quedi enterrat dins de totes les publicacions que feu en el vostre òrgan, doncs que sigui visible sempre, encara que sigui en aquest apartat del perfil del contracte. Vale? En quant als específics del sistema dinàmic, com comentava la Carme, doncs sempre hi ha una licitació posterior d'aquest específic. Llavors, aquesta licitació posterior la podem fer ho hem de fer en un espai virtual diferenciat en la que permetrem l'accés exclusiu de les empreses, únicament de les empreses que nosaltres tenim introduïdes dins del sistema dinàmic. Vale? La publicació, igual que en els basats, s'ha de fer de manera agregada, trimestralment, i per això teniu aquesta opció de fer publicació agregada sí o no. Abans de continuar, us volíem recordar una incidència que hi ha o que ens trobem de manera assídua entre les publicacions que es fan de les acords marcs i dels basats i dels sistemes dinàmics i dels específics. És a dir, he de tenir en compte que el sistema de racionalització només s'ha de marcar en el cas que sigui sistema dinàmic o que sigui acord marc, no en el cas que sigui un basat o un específic. En el cas que sigui un basat o un específic, hem de deixar el sistema de racionalització sense seleccionar cap dada i el que sí que hem de seleccionar dins del procediment d'adjudicació és si és un contracte basat o si és un contracte específic. D'acord? També, de cara a la nova plataforma, doncs està valorant canviar la manera de fer aquesta publicació o d'aquest seleccionable per tal que hi hagi menys errors possibles. Per últim, quant a alternatives a la contractació, que ens comentàvem de existeix la contractació conjunta i la possibilitat de fer subministraments i serveis per preus unitaris, bueno, dins de la plataforma, en tots dos casos, no hi ha una especialitat en la seva tramitació, sinó que el que es fa és simplement es pot fer constar en el títol de l'expedient i incloure-ho
en el tauler d'avisos i sí que és important doncs, que en el cas de la contractació conjunta, qui publica la licitació és aquell que dins dels diferents ens té el rol d'òrgan de contractació i qui és qui impulsa la licitació. Vale. En quant a les eines de gestió electrònica d'expedients de contractació que tenim a l'abast dels departaments i d'entitats del sector públic, de la manera molt, molt ràpida. Dins del GEC doncs, tenim el contracte menor, la seva tramitació es fa d'acord amb les previsions de la llei de contractes, d'una manera senzilla, en la que hi ha doncs, un informe justificatiu, hi ha un document de reserva, una resolució d'adjudicació i un document de disposició. Principalment són els passos que hi ha en el contracte menor. Després, com a funcionalitat addicional, dins del GEC, com us deia, hi ha la possibilitat de fer l'extracció de la publicació agregada trimestral. Vale? Amb aquesta opció dins dels llistats, doncs ja em surt la publicació agregada de data a data. Vale? Dins del GEC també estan recollits la possibilitat de fer la tramitació dels procediments, ja sigui a través del procediment obert simplificat o obert simplificat abreujat, i cadascun de la selecció d'un d'aquests procediments doncs, emportarà el circuit que pertoqui amb les tasques que pertoquen en cadascun d'aquests procediments. També dins del GEC doncs, tenim la possibilitat de tramitar tant els acords marcs com els basats en acord marc, d'acord amb les disposicions de la llei, i simplement també informar de com a funcionalitat addicional existeix la possibilitat d'extreure el llistat de la publicació agregada de trimestral de basats en acord marc del teu òrgan de contractació. Per tant, de generar un Excel que ja puc anexar directament al perfil. Vale. I en quant al sistema dinàmic, doncs, també a finals de l'any 2021 ja s'ha incorporat la tramitació del sistema dinàmic d'adquisició dins del GEC i també dels contractes específics. Tots dos sistemes estan inclosos dins del GEC. I per últim, la compra centralitzada està en construcció, bueno, dins del GEC ja està construïda, falta doncs, també la part d'integració amb l'Econòmic Financer, amb GECAT i amb l'altra eina de la Comissió Central de Subministraments que us comentava, el SUMA, no? que el que fa és sumar no? les necessitats de compra de les diferents entitats, doncs, bueno, faltarien aquestes tasques per poder doncs, ja posar-lo en producció. Com a alternatives que ens comentàvem, la contractació conjunta i el subministrament i serveis per preus unitaris, en el GEC l'únic que hi ha és el FLAC, és la marca que es pot posar, però no hi ha una tramitació específica. Tant en la contractació conjunta com en els subministraments i serveis, doncs, dins dels indicadors que hi ha dins del GEC, doncs, podeu marcar aquesta marca per tenir la informació. I dins del GEC també hi ha un règim especial, no, els que va comentar ahir la Gemma, que ens permeten doncs, tramitar aquells contractes no, que havien dit que pel seu import podien estaven per sobre del llindar del contracte menor. No? D'aquesta manera doncs, podem marcar si és un contracte d'assistència sanitària i ens permetrà doncs, tramitar-lo com un contracte menor. També els contractes de prestacions a docents, no, en el que l'article 310, si són activitats docents d'una persona física, doncs també marcant aquest FLAC et permetrà tramitar com un contracte dins del circuit del menor, tot i que no sigui un contracte menor. Igualment, en la adquisició de bases de dades i de subscripcions de publicacions de regulats a disposició addicional nomena, també ens passaria el mateix. En quant al TEC, bueno, el TEC també tenim el contracte menor, també tenim dins les funcionalitats addicionals del TEC, tenim la possibilitat de treure el llistat dels contractes menors tramitats i el mateix amb els acords marcs i els basats en acords marcs. Es poden tramitar i també podem extreure aquests llistats d'expedients tramitats. I per últim, com a alternativa a la contractació menor en el TEC, doncs, hi ha la possibilitat de marcar aquests flags de si l'expedient és per preus unitaris o si és un expedient en què hi ha una contractació conjunta amb un altre ens. Vale.
I ara ja passaríem a les obligacions que existeixen al Registre Públic de Contractes. No? El Registre Públic de Contractes, com sabeu, s'han d'informar tots els contractes adjudicats per procedents adjudicadors i també entre aquests contractes que s'han d'informar estan els menors. L'única excepció són els de que tinguin un import inferior a 5.000 euros i que el seu sistema de pagament sigui amb bestreta de caixa. No? És igual que la publicació agregada de contractes menors al perfil. També volem recalcar l'especialitat que existeix respecte als estudis i dictàmens i la tramesa d'informació a l'RPC. Existeix aquest acord de govern del 2009 que afecta a la Generalitat i al seu sector públic, en el que, per una banda, es crea aquesta secció específica d'estudis i dictàmens dins del Registre Públic de Contractes i, per altra banda, s'estableix l'obligatorietat de comunicar un informe breu on es descriu el motiu i l'utilitat d'aquest estudi o dictamen. ¿Vale? També existeix l'obligatorietat d'ajuntar un formulari d'avaluació final del contracte en el cas de que sigui en la liquidació dels contractes i en el cas d'estudis i dictàmens, és en qualsevol estudi i dictamen s'ha d'introduir aquesta avaluació final del contracte i en la resta de contractes només en aquells que superen els 50.000 euros. Com deia, això vinculat a Generalitat i seu sector públic. També hem de recordar que amb el decret que desplega la llei de transparència, el decret 8/2021, al seu article 150, també s'estableix l'obligació de totes les administracions públiques de publicar informació relativa als seus informes i estudis i també es fa una pequeña definició de què s'ha d'entendre per un informe o un estudi. Bueno, com comuniquem els contractes menors a l'RPC? Doncs tenim tres vies, no? ja sigui a través de la integració amb gestors de contractació, com sigui el GEC, el TEC o altres, d'altres entitats, ja sigui enviant individualment cadascun dels contractes menors o ja sigui fent un enviament massiu de contractes mitjançant un EXA. Si ho fem amb integració, des del GEC s'envien tots els contractes menors i també s'envia la seva liquidació. ¿Vale? En el cas de que sigui amb integració comptable, doncs s'envia amb la primera factura del contracte, s'envia la informació sobre l'adjudicació del contracte i la liquidació doncs, quan es liquida en el GEC. I en el TEC és l'enviament del contracte menor sí que és una tasca concreta dins de la tramitació. Després, com hem dit, podem fer un enviament de cadascun dels contractes. ¿Vale? En aquest cas, en el cas que siguin contractes reduïts, que diem menors reduïts, que siguin inferiors als 3.000 euros, no? Establerts en aquesta instrucció de la Direcció General de Contractació Pública, doncs hi ha una pantalla més simplificada on no s'han d'introduir totes les dades que s'introdueixen en qualsevol altre tipus de contractes. No? I també existeix la possibilitat de fer l'enviament massiu, no? Enviar tota la informació a través d'un Excel. Dins de l'RPC doncs, teniu les instruccions i teniu la plantilla per poder emplenar i enviar fer l'enviament d'aquest enviament massiu de tots aquests contractes menors. Vale. En l'RPC també teniu doncs, la possibilitat de marcar si els procediments que heu utilitzat sou un procediment obert simplificat, si és simplificat o simplificat abreujat. També teniu la possibilitat d'informar dels derivats d'acord marc. En quant als acords marcs, el manteniment dels acords marcs el fem directament des de la Secretaria Tècnica de la Junta i llavors ens heu de comunicar aquest acord marc per tal que nosaltres el carreguem a l'RPC. I d'aquesta manera, quan jo dono d'alta un basat en acord marc, el puc vincular a aquell acord marc que prèviament hem carregat nosaltres. ¿Vale? I en quant a la
tractació conjunta i a la possibilitat de fer subministraments i serveis per preus unitaris, dins del registre públic de contractes també teniu la marca, el flag, que heu d'emplenar en aquests supòsits. Per altra banda, en quant a aquells règims especials que havíem vist que no són contractes menors o per la seva casuística es trameten com a contractes menors, dins del RPC, darrerament, s'ha introduït aquesta opció dins dels procediments d'adjudicació, que són adjudicacions directes no menors. I dins d'aquestes adjudicacions directes no menors trobem aquests quatre casos que hem vist abans, no? La contractació d'accés a bases de dades, subscripció de publicacions, les contractacions de persones físiques com a membres d'un òrgan col·legiat, els contractes de formació i els contractes relatius a prestacions d'assistència, supòsits d'urgència. Doncs aquests supòsits els hem de marcar no com un contracte menor, no com un contracte no menor, sinó com una adjudicació directa no menor, indicant quin és el motiu concret. Vale. I ara, per últim, ja l'última, abans de... perquè m'estic... no, estic ja menjant el temps. Només us volia recordar aquesta obligació que existeix d'inscripció en el Registre Electrònic d'Empreses Licitadores per poder participar en els procediments oberts simplificats, no?, que està recollit en l'article 159 de la llei. El que volem recordar-vos és que aquest article s'ha modificat per la Llei General de Pressupostos de l'Estat del 2022 i a partir d'aquest moment haurem d'admetre en els procediments, les licitacions de procediments oberts simplificats, a les empreses que hagin tramitat la sol·licitud d'inscripció. No cal que estiguin completament inscrites, sinó que hagin tramitat la seva sol·licitud i que sigui aquest tràmit, aquesta sol·licitud, hagi entrat en una data anterior a la fi de presentació d'ofertes d'aquell procediment concret. I l'empresa, doncs, haurà d'acreditar a través del justificant de recepció de la sol·licitud del REL o del ROL-ECE i també us haurà de fer una declaració responsable conforme, doncs, compleix amb els requisits. En tot cas, també informar-vos que en el registre, en el REL, actualment, doncs, les sol·licituds d'inscripció s'estan resolent en uns terminis inferiors al mes. Per tant, suposo que no hi haurà molts casos com en aquest cas i aquesta modificació de la llei també crec que ha vingut motivada, no?, pel fet que el ROL-ECE sí que tenia un gran número de sol·licituds en tràmit i que havia fet, si recordeu, aquella recomanació que havia fet la Junta Consultiva de Contractació del Ministeri en la que no es feia, doncs, obligatori la inscripció en els registres de licitadors en els procediments oberts simplificats, tot i que la Junta Consultiva de Catalunya sí que havia establert que sí que era un requisit obligatori perquè així ho deia la llei directament. Bueno, doncs amb això finalitzaria la meva part. Agrair-vos la vostra assistència. Us deixo aquí també el correu, la bústia de la Junta Consultiva, per tal que ens podeu presentar els vostres dubtes que tingueu també en relació a qualsevol altre procediment de contractació o de dubtes sobre contractació pública que tingueu. Tot i que ens hem passat uns 10 minuts del temps, si voleu, ara 5-10 minutets més per poder contestar aquelles preguntes que heu fet durant la sessió. No hi havia algunes. Primer, sobre el pla anual de contractació, si quan s'acaba l'any l'hem d'eliminar i deixar només el pla vigent o que aconsellem? Si deixar-los tots o només l'any actual? No hi ha cap necessitat d'eliminar el que ja teníeu. O sigui, és d'una publicitat. D'aquesta manera, doncs, podeu tenir, es pot veure la contractació programada dels últims anys.
quan portem 20 anys, no, de publicació de la contractació programada, potser no serà necessari fer que estiguin tots, però actualment, que podem tenir 2-3 anys, doncs no hi ha cap problema en tenir-los publicats. Vale. Després, respecte al TechIG, preguntar una mica si les entitats locals ho poden utilitzar. Després, tema menors, com conjugar GFT en plataforma, és a dir, si pots crear un contracte menor al GEC, com ho pots passar a la plataforma? I si pots tramitar el GEC, contracte menor, en dos o modalitats suportàries. Vale. En quant a l'última pregunta que comentes, tot i que els contractes menors poden abastar dues anualitats, en aquest cas, d'acord amb la llei de catalana de pressupost, és necessari acord de govern. Llavors, en aquest cas, hem de ser conscients que al ser un contracte que abasti dues anualitats ha d'anar per acord de govern en tots els tràmits que allò comporta. Per tant, doncs, no és una actuació que es faci doncs, dins del GEC o dins de l'administració de la Generalitat. En quant a l'altre tema que indicaves era com vincular un contracte menor al GEC i a plataforma, entenc que el que vol dir és com fer la publicació d'aquest contracte menor de manera individual. Actualment no existeix aquesta integració. La integració del GEC amb plataforma és amb els contractes no menors, en el que es fa l'enviament de l'anunci de licitació, l'anunci d'adjudicació i l'anunci de formalització. Però no hi ha la possibilitat de fer un anunci de licitació i enviar-lo al GEC dels contractes menors. Vale. Després, respecte als menors, si, bueno, una mica el contingut de la publicació agregada i si recomanem que se faci la tramitació individual, o sigui, des del començament a la plataforma, o millor que esperen a fer la publicació trimestral? En quant al contingut que ha de tenir la publicació agregada, doncs, bueno, és el contingut de l'article 63.4, que hem repetit, objecte, durada, import d'adjudicació, IVA inclòs, i identitat de l'adjudicatari. I en quant al que comentaves de quina solució és la millor, doncs això ja depèn una miqueta de les necessitats i de cadascun dels òrgans. O sigui, des de la secretaria el que es donen són aquestes opcions. Si jo el que vull són utilitzar l'opció d'utilitzar les eines de licitació electrònica, doncs hauré de fer una publicació individual d'aquell contracte menor. Si no utilitzo les eines de licitació electrònica perquè no crec que sigui necessari, doncs puc fer la publicació agregada de tots els contractes menors. Això ja és una decisió de cada òrgan de contractació. Després, tema sobre digital. Preguntaven si és només per a criteris en judici de valor o si en cas de criteris de judici de valor podrien utilitzar la telemàtica. Clar, en el cas de que, sigui necessari que hi hagi criteris submesos a judici de valor i criteris automàtics, ja no podem utilitzar la solució de l'oferta telemàtica perquè no hi ha la possibilitat de posar els criteris, la vostra oferta dels criteris d'un determinat criteri de submesos a judici de valor i criteris automàtics en sobres diferents, perquè hi ha un únic sobre. Hi ha un únic arxiu. No, com hem dit, en l'oferta telemàtica jo el que faig és emplenar unes dades d'un formulari i anexar un document signat, que és l'oferta. L'oferta és un únic arxiu electrònic. Per tant, no hi ha la possibilitat de fer la presentació en diferents sobres. I en aquest cas, doncs, només ens tindríem l'opció del sobre digital. També seguint, bueno, ara en plataforma, si se poden suprimir documents de la plataforma i en local de l'Enotum, si poden enviar les empreses adjudicatàries, poden enviar consultes a través de Notum. Vale. En quant a l'eliminació de documents, com us he dit, la regla general és que en el perfil no s'elimina cap document que s'hagi publicat. D'acord? L'única excepció que existeix és en el cas de que aquest document incompleixi la normativa de protecció de dades. En aquest cas, doncs, s'estudia
aquest un compliment i s'avalua i en el cas de que sigui d'aquesta manera, doncs es fa nou visible aquell document. Però com he dit, la regla general és que la documentació que hi ha és la que sempre estarà. Puc fer una esmena, però l'esmena no m'esborra el document, sinó que el que em fa és que hi hagi, que estiguin els dos documents o les dues dades. Per tant, és molt important quan empleneu i quan cliqueu el botó publicar del perfil, pot ser molt diligent i ser molt conseqüent de quina és la informació que estic publicant. I em comentaves una altra cosa i ara me'n recordo. L'Enotum i la possibilitat de suprimir docs que heu dit a la plataforma. Vale, en quant a la notificació electrònica, hi ha la possibilitat de fer comunicacions amb l'empresa a través de l'Enotum. Doncs, bueno, tinc aquesta via dins de l'eina de licitació electrònica. Teniu la possibilitat de fer requeriments, etcètera, a través de l'eina de notificació electrònica, sí. Però preguntaven si les empreses poden enviar consultes a través de l'Enotum, a la inversa. O sigui, no, que els... no, les consultes que us envien les empreses les han de fer a través de l'opció que hi ha de consultes i preguntes dins del perfil. Dins dels anuncis hi ha, dins de la pestanya de gestió de comunicats, crec recordar, hi ha una opció que és permetre l'enviament de preguntes a través de l'anunci. Això, en principi, la regla general és que tothom ha de tenir-lo sempre activat. Això ens permet que les empreses ens envien consultes a través del perfil i nosaltres podem contestar aquelles preguntes i llavors la pregunta i la resposta serà pública per tothom i tots els licitadors tindran la mateixa informació referent a aquell procediment de contractació. Respecte del sistema dinàmics, preguntaven si hi ha alguna guia per a tramitar-los per GEC. En el sistema, sí, com sabeu, dins del GEC, els usuaris del GEC, teniu al vostre abast dins de l'espai de formació les diferents guies d'ús i una de les guies d'ús recents, molt recents, és la dels sistemes dinàmics i específics dels sistemes dinàmics. Doncs allà teniu la tramitació del GEC, que us dic que és molt similar amb la d'un acord marc, amb l'única diferència, com sabeu, és que en el sistema dinàmic queda obert perquè puguin anar accedint a aquell sistema dinàmic empreses durant tot el període del sistema dinàmic. No? Si un acord marc tu homologues a unes empreses i són una foto fixa de les empreses amb les que pots fer basats, el sistema dinàmic, doncs dins del GEC tindrà l'opció d'anar sumant altres empreses. Però sí, existeix aquesta guia. Doncs sí. Hi ha encara moltes més preguntes, sí, però ens passem molt de l'hora. Sí, si voleu fem l'última i no. Sí, que preguntaven sobre la tramitació del GEC dels contractes que es paguen en bestreta de caixa. Bueno, en principi, clar, o sigui, la tramitació que tenim al GEC dels menors recull la tramitació d'un contracte menor amb la conseqüent integració amb GECAT o amb l'econòmic financer, en què hi ha un document de reserva de crèdit, etc. La bestreta de caixa, que no hi ha aquests documents, doncs ara per ara no es poden tramitar dins del GEC perquè no hi ha aquesta integració amb GECAT. Una coseta respecte al valor estimat dels sistemes dinàmics que ha quedat abans pendent, dir-vos que com la regulació la teniu a l'article 101, apartat 13, que diu que en el cas dels acords marc i els sistemes dinàmics se tindrà en compte el valor estimat del conjunt de contractes que estiguin previstos durant la durada de l'acord marc o del sistema dinàmic. Molt bé. Doncs, si us sembla bé, deixem aquí la sessió. Com dèiem, agrair-vos a tots vosaltres la vostra assistència, les preguntes que ens heu fet. Intentarem respondre-les totes i, com deia al principi, doncs durant el dia de demà esperem poder publicar en la portal de contractació, en contractació.gencat.cat, la informació referent a aquesta sessió i també l'escola, doncs, suposo que properament doncs, farà pública tota la documentació d'aquesta sessió.
Doncs moltes gràcies a tots i ens veiem en una altra sessió. Adéu, gràcies.